Bé, anem a començar la segona, el segon bloc. Aquesta primera ponència es titula Tècniques tradicionals contemporànies i ens la farà l'Oriol Rosselló, que és arquitecte, que el tenim aquí al costat. Davant. Hola. Bona tarda. Això és una xerrada molt basada en l'experiència, res d'academicismes. Tots els discursos i reflexions que hi ha aquí són fruits de l'experiència a l'obra i que en el temps un s'atreveix més o menys a ordenar-les. Ho he dividit en quatre temes. El primer són conceptes i l'altre són tres casos de les masies que crec més importants. L'ombra, tot el tema d'elements annexes a la masia, un tema molt delicat però bàsic a la nostra cultura mediterrània. La volta catalana, un sistema constructiu que ha arribat a nivell de símbol nacional i la llum de la coberta. Conceptes és, quan tractem amb les masies, tractem amb molt més que un edifici, tractem amb una matriu de temàtiques i que, com els meus clients relacionats amb mi, hi aboquen molts valors, hi aboquen una visió bucòlica, molt sovint un senyor es gasta més diners a la seva masia que farà servir. Molt sovint un senyor s'hi aboca més diners a la seva masia que a casa pròpia. També hi ha la cosificació, un excés de magnificar les restes materials. I també hi ha el valor afegit, no ens enganyem. El mercat de la masia ha pogut seguir la seva ruta en el món de la crisi immobiliària diferent. Té un valor, té unes pomes que no hi ha més i amb la qual cosa es manté diferent. I tot el que sigui l'adquisició i la rehabilitació d'una masia sempre ha sigut un mercat molt peculiar. I els valors, la gent que fa una volta catalana la vol amb la ceràmica vista, la gent que vol una façana vol la pedra vista i no acabes d'entendre que hi ha darrere això, hi ha valors i els has de respectar o intentar ser màxim pedagògic. I molt bé el tema de masia inseparable de paisatge. Aquesta és la masia de Dosrius, la masia que jo he viscut d'infància, el paisatge original, això als anys 50 i fins ara no té res a veure, perquè és impossible l'ús de la masia, l'ús que han fet els veïns dels pobles del paisatge i l'ús que la societat ha fet servir d'aquest municipi. Poden destrossar molt territori per fer una fusteria d'alumini. La previsibilitat, aquesta és una altra. Tu fas una volta catalana per un paleta del poble i li demanes la previsibilitat de la seva capacitat sustentora no te la sabrà donar. Ell sap que aguanta, però no et dona la previsibilitat. Encara no hi ha prou càlculs, models numèrics per garantir el comportament de l'estàtica i control. El sistema industrial és controlable. I aquestes són les quatre variables. Tot l'altre no ens deixem enganyar. No és ni per preu ni per res més. I l'últim és el tema del famós impacte paisatgístic. Jo, cada que em diguin impacte, des de l'administració o un arquitecte municipal, sota la paraula impacte paisatgístic hi ha una gran hipocresia. De què serveix fer la restauració en una gran masia i enterrem els pàrquings amb formigó perquè després no es vegi, o fem una estructura metàl·lica que allò semblarà que no hi ha hagut, però en el fons estem fent servir moviments de terra, formigó i acer. Realment l'impacte paisatgístic que fem és el que generem a gran escala amb les decisions del nostre dibuix. Si fem servir un perfil d'alumini minimalista que quasi no es veu, té una quantitat d'impacte paisatgístic tant com la seva mina de bauxita, les seves nuclears per fer l'energia elèctrica, per fer la fabricació d'alumini i el seu transport i la seva concentració de coneixement i capital. Llavors, hem de ser conscients que la paraula impacte paisatgístic per un enamorat de les tècniques tradicionals és buida de contingut. Potser una gran pèrgola, una gran vidriera, una gran porxo té un gran impacte paisatgístic, però el té zero a nivell de sistema productiu. Llavors, l'autoimposició que jo, totalment inconscient, i ara amb el temps ho veig, era, ostres, anem a treballar solament materials tradicionals. Podria ser per un motiu de que els edificis són més sans, jo sóc molt sensible de la pell i m'agrada la roba interior de cotó, no sé si m'enteneu, llavors l'edifici em passa el mateix. L'edifici antic m'hi trobo bé i dormo millor. I començant per aquí també un tema estètic, les limitacions de la fusta i la pedra em donen unes proporcions harmonioses, però en el fons vas veient que hi ha molt més enrere. Llavors, de materials sols n'hi ha quatre. Les pedres, des de la sorra, les graves i les lloses, el calç i guix, que són els aglomerants universals de la història, i tot el que és terra, ceràmica, murs de tàpia, adobe i vidriada, i després la fusta, molt important, l'entramat vegetal, des del vímet, fins a un cistell de castanyer, fins a un llamp de bigota d'arbre blanc com a jàssera. Mica en mica, posteriorment, he anat veient gent molt més docta i molt més culta que jo recolzant un tema. Per exemple, Leon Krier, que és un gran expert en defensor de les tècniques tradicionals i un crític de l'arquitectura moderna, diu que
Inclús un idiota no pot construir un error arquitectònic quan utilitza materials naturals, que jo li dic preindustrials. Els materials sintètics, si els dic industrials, en canvi, permeten posar en peus estructures abstruses i il·lògiques. És a dir, que jo a vegades diria, si un poble molt maco vol que una normativa molt, molt estricta, jo diria, escolta, està prohibit formigó i acer. Ja veuríeu com, per més que la creativitat de l'arquitecte ho busqués, no podria fer animalades. L'altre és el llenguatge i l'estètica. Rehabilitació, obra nova. Això és una ampliació d'una masia, a Fonteta. Aquí no hi veig cap limitació formal i és difícil. En un temps, això la gent no sabrà si és de segle XX, XIX o XVIII. I insisteixo en el mateix, rehabilitació és obra nova. Vull dir, això és una antiga porquera, una nau de porcs, que es va fer una casa de turisme rural, i aquí no saps ben bé on és l'ampliació d'obra nova. Segueix les mateixes pautes compositives que qualsevol edifici. El que a mi m'agradaria entendre és que els edificis fets d'aquesta manera, a escala paisatgística no tenen autoritat, és a dir, no tenen autoria, perdona'm, ningú sap que des d'arquitecte, simplement potser a l'interior hi ha detalls concrets. I per acabar, és que els beneficis dels territorials són d'escala territorial, com ja s'ha entès, i sobretot social. Quan jo veig la cosa més rica que he aconseguit fins ara és anar coneguent artesans indígenes. L'indígena que ha perdut el català, mica en mica encara es pot recuperar, via alguns projectes significatius o gent que valora aquestes tècniques. I, insisteixo, com a mi em costa moltíssim resumir les meves reflexions, a vegades em ve una periodista amb aquesta noia de l'Essència a l'Empordà i em va obligar a definir-me. I aquí jo el que explicava és això, és la complexitat de posar avui en dia les tècniques tradicionals en un món contemporani sense visions bucòliques, és a dir, amb el que ens agrada les tècniques tradicionals i ens aporta a nivell tècnic, estètic, social i territorial. Casos. Aviam, aquí. Perdoneu, Aquí. Primer, el que dic, l'ombra. El nostre clima, quan dic el nostre clima, la nostra cultura mediterrània, grans moments de l'any, com a mínim dos o tres de primavera, dos o tres de tardor, tenim un confort climàtic més bo sota un arbre que en una casa. No és com altres cultures que podíem fer unes classes d'exterior, però quasi. Amb la qual cosa, quan fem una restauració, els moments més macos, el compartir una posta de sol, un esmorzar fora o un dinar sota una pèrgola, són elements que el disfrutarem més, casa, moltes vegades més, que sales interiors. Amb la qual cosa, aquest és un edifici, és unes peces molt singulars i que no estan, normalment no estan gaire regulades. Per exemple, aquesta és una masia de Cabanelles, on hi havia tres porxos. El que mireu a baix és el que té grans vistes, que es veu al mar des d'aquí dalt. El de darrere és molt funcional i després en veureu un que és una eixida interna. Aquest és el de les grans vistes. Té una proporció molt elegant, està mirant a ponent, ai, a llevant, perdoneu-me, i té, com sempre, de tindre un porxo, la mínima massa possible. És a dir, que té vigues, cairats i teula. Evidentment no cal formigó. Inclús jo li trec el rajol. Vol dir que això és un paraigua que no acumula el calor. I si és prou alt, pot tindre el que es diu l'efecte estiuenc de refrescament. Aquesta és l'eixida interior. A sobre l'escala, veieu allà dalt, hi ha una espècie de saleta que hi plou, però molt protegida. Això li dona una capacitat a la massissa masia de poder ventilar, però dona també una protecció, una espècie com una espècie de mirador protegit, com si fos un baluart, no sé dir la paraula. No? Tu estàs a fora, però protegit. I dona una qualitat ambiental molt interessant. I aquesta és la de nord. Veieu a nord que es veu un banc amb unes finestres? Aquestes finestres porten llum i ventilació natural a la sala màquina i al safareig. Però, a més, em permet aquest mur evitar les humitats a l'edifici. Que això és una tècnica molt típica de pagès. Els pagesos no solventaven el problema constructiu amb la masia, sinó amb el territori. Ja desviaven les aigües escorrenties amb regarots per evitar que ploguessin. I aquí ens pensem que el problema està a la paret i després mirem un catàleg de la Weber i mirem mortero per a empujes d'aigua freàtico. No, el problema està en el paisatge. Manipulant el paisatge podem solucionar el problema. A Rebost de l'Empordà una parella molt jove es feia una casa i no tenia diners i al final l'economia ajuda a fer una bona creativitat. El que vam decidir és fer un pati. El pati no és per res tipològic. Això era l'època que encara les comissions territorials no manaven gaire, amb la qual cosa no vaig tindre que gastar molta poesia per convèncer. Aquesta és la maqueta, és una masia molt gran, i vam, la sala principal s'ha eliminat, amb la qual apareix un pati amb totes les avantatges climàtiques del pati. Al mateix temps, per una mica perquè es vegi, la façana proa, aquella manté les dues aigües. Amb la qual cosa, pati i terrassa, ojo, dos
dos pecats mortals de la masia estaven aquí en aquest edifici. Jo, per calmar els clients, els deia que dintre el pati podien fer una galeria una mica més del segle XIX, com si hagués sigut un pagès que ha anat a Cuba i s'ha enriquit i tal, per si volguessin tindre una circulació exterior protegida. No ha fet falta, no ha fet falta. Solament dues setmanes d'hivern s'arrepenteixen, el resto va fantàstic. I aquesta és la vista, no crec que faci molt mal d'ull. A més, és la vista al principi, ara la cala està carbonatada i ha agafat aquell color típic de les façanes de masia. Una casa a Monells, a la Riera de Monells, la propietària tenia la casa, es compra del costat. No necessitava més programa, el que necessitava era grander, un espai elegant. Què vam fer? Vam inventar el que és l'eixida. Això és un espai exterior que li dona la qualitat que no tenia en la seva planta noble. I què és? La típica solució, una mica actualitzada avui en dia per fer-ho més fàcil, que és llata per canal. Llata per canal amb una llata sobredimensionada i amb peça trapezoidal perquè el paleta ho tingui més fàcil. Això seria la típica actualització d'un sistema tradicional. Pues l'elegància d'aquest espai, ja us podeu imaginar aquesta senyora amiga meva, les tertúlies més intenses i les relacions més maques de sobretaula es fan en aquesta sala. I a part de l'economia, no? Vull dir, estem parlant de que és... I això és la part del pati que li passa el mateix. Tots els elements de pati amb la mínima estructura possible i aquí es veu l'element de la llata. Això és Vila Macolom, any 98. La casa torre davant de l'Ajuntament i al costat una pallissa molt gran i no sabien què fer, no sabien què fer i la tendència normal a la gent és va, què fem aquí? Fan habitacions, fan habitacions de convidats que no venen mai, sales de banquet que no s'omplen mai, amb la qual vam dir, escolta, restaurem la peça com és i fem un ombracle. I posem un paviment de grava rentada amb calç hidràulica i aquí hi podran jugar uns nens el que vulguin, o un dia fas la boda o el que vulguis. Llavors aquest espai de qualitat ambiental òptima, que és l'ombracle, un element que hem perdut a la nostra tradició. I aquest és una mica un que va aixecar una mica d'ampolles, que era una masia a Sant Feliu de Boades, eren clients de São Paulo, amb una cultura diferent, molt interessant, jo sempre aprenc dels clients, i ells venen aquí i diuen, jo quiero ver el paisaje tradicional del Mediterráneo, el paisatge agrícola, que ells el tenen mort a Brasil i el volen veure, amb la qual a Brasil també els agrada estar molt temps a la dutxa mirant el paisatge, banyant-se, amb la qual hem de fer un lavabo per mirar el paisatge i que tinguessin intimitat. Què vam agafar? Vam agafar, això és la galeria, no és la masia, vull dir que si vaig destrossar alguna cosa, vaig destrossar una galeria, la masia no la vaig quasi tocar. La galeria va ser d'obra nova perquè no s'aguantava, tot eren pilars de ceràmica, volta catalana, dos plantes i després una fusteria d'alumini perquè no em volia complicar la vida, era un spa i després a fora una doble façana de gelosia ceràmica. La gelosia és un element molt ric a la nostra cultura, aquí veieu gelosies de fàbriques de Sant Feliu, gelosies a baix de Flaçà d'una pallissa elegantíssima, gelosies més o menys modernes. Jo sempre he dit una cosa, jo les tècniques tradicionals, la millor universitat ha sigut el viatge, abans quan podia viatjar m'anava a fer, m'autoencarregava màsters de viatges, llavors m'anava a viatjar a llocs rurals i veure tècniques i el Rajasthan és un lloc fantàstic per veure la qualitat lumínica d'un jali, el jali és aquestes gelosies fetes de marbre o fetes de fusta i donen una qualitat molt maca que els que tenen una mica de fotografia ho entenen, que és baixar la luminància exterior sense deixar de perdre el paisatge. O el CERT, que és el meu arquitecte favorit de l'arquitectura internacional, perquè és el que més va saber no trencar la relació de l'arquitectura tradicional amb la moderna. No tots ho han fet així de bé. Llavors vam agafar unes mostres de fusta, perquè això és un invent molt difícil de fer, al fuster li vaig demanar que em fes un jali, fins que no vam trobar el jali, que la senyora brasileña estava allà i mirava el paisatge, quan li va agradar vam dir aquesta és i aquesta és la imatge. Val? I de nit em serveix com a difusor. I aquesta és la vista de fora. I aquesta és una altra masia de Besalú on la coberta és de fusta, un element que no està permès, però que evidentment fa la seva funció fantàsticament i és super, totalment reversible i fa la seva funció de porxo migdia. O la mateixa casa que hem vist de l'Empordà, al final es va acabar amb aquest graig. Un graig on el maco de les tècniques tradicionals és que mitja obra ja són maques. Aquesta és la façana, que sembla massissa, i per dintre es veu que és un ombracle. I per fora es veu la teula amb ceràmica. I fantàstic anar veient el procediment. Aquí tenim en Max, i en Rafa, i en Jordi, que són paletes, els tres petites empreses que ens han pagat aquí l'esmorzar, que ho sapigueu, i han fet el finançament. O les tècniques d'ombrejament, òbviament, les aplico en obra nova. L'altra és la volta catalana és un element fantàstic, aquesta és l'ampliació que us he dit de la masia,
La volta catalana, si ja n'has fet moltes, ja no tens que deixar la ceràmica tradicional vista. Pots agafar un maó normal agafat amb guix que després l'arrebossaràs amb un arrebossat de calç, perquè tenen unes qualitats lumíniques. Aquestes són uns nord-americans que tenen uns paletes de Txèquia i van fer una volta de 9 metres, una volta on no hi ha ni una mica de formigó. Evidentment, com que eren de Txèquia, no vam fer l'encofrat mogut. Eren tan bons fusters que vam fer un motllo. I aquesta és la peça, és una peça normalíssima, una triple filada, i hi havia amb un tirant, 9 metres i s'aguanta. Aquí veieu la sala acabada. I això és materialització. A Banyoles hi ha una tècnica local que és la pedra de Banyoles. La pedra de Banyoles es poden fer voltes com aquesta d'aquí. I aquest és un tema que jo sempre dic del coneixement del savi tradicional o de l'home de bata blanca. Aquí tenim l'orgull de tindre l'arquitecte que ha vingut a visitar-nos, que està fent la fàbrica de Calalier. I tenia un paleta que feia una volta. La complexitat que és per una obra tan complexa de donar garantia, al final el paleta ens va avisar a mi per fer de pont entre la seva manera de fer i incapacitat de poder explicar ni l'arquitecte per veure si anaven bé. Va ser la primera obra que vaig anar amb casc i amb armilla reflectora, però val la pena, molt maca. Casos, la llum, la coberta. La coberta és la façana principal de les masies. Les masies és on delates més de les cobertes. Això és una masia que no en quedava res, amb la qual tot és obra nova, i és l'única vegada que he fet una masia amb la coberta com Déu mana. Què vol dir Déu mana? Vol dir que hi ha una temperatura exterior, número 1, hi ha una temperatura intermitja, 2, que és protegida, una 3, que és una càmera ventilada, i una 4, que és la de confort. Així és com eren les masies sempre. Hi ha un paraigües a dalt i un abric a baix, i això és un espai no habitable. Aquest client em va fer, entre cometes, cas, però cas de base després de moltes setmanes de parlar, i aquest confort és únic. Això és un promotor que tenia una gran masia de Mas Congost que l'únic que volia era restaurar per vendre-la sense ús. Vam fer una coberta, òbviament, sense formigó, que és estructura de fusta, barrera de vapor, aïllament, impermeabilització, doble resilla i teula. Això agafa uns gruixos massa grans, amb el qual has d'inventar. El que has d'inventar? Has d'inventar un ràfec amb una mica d'ombra. I aquest ràfec el que faig és fer el que feia sempre la cultura. Detalls constructius que passen de la terra a la pedra, de la palla a la pedra o de la fusta a la pedra, i he fet al revés. He passat de la ceràmica a la fusta. I és aquest detall aquí que es veu aquesta ombra que li dona un detall perquè no es vegi un matxacote de tot aquest nou coberta de Passive House. I l'altra és la coberta la llanterna tradicional, la importància de tindre llum a les escales. Això avui en dia, cada mica en mica ja em costa menys convèncer l'administració de la necessitat de portar llum. O de no posar mai un Velux. Un Velux és contaminació lumínica, és una xapussa constructiva, és una patent i és una enganyifa. En canvi, de llanternes hi ha moltes. I la qualitat ambiental de la llum. Aquí veieu la baixada i aquesta és una obra de Besalú, d'un nord-americà que vol fer una masia. Aquí la veieu, i aquí veieu la crugia del mig. La crugia del mig és molt estreta, és una crugia que solament té 2,20 metres, una cosa així, i mig, amb la qual allà he aprofitat per fer una gran llanterna mirant a nord amb què il·lumini tota l'escala. Aquest és el croquis, com es veurà. Això que us ensenyo és una premiere, perquè està en obres, està just fent ara, i aquí es veu com la llum, una vegada entra dintre, la llum es reparteix al resto de l'edifici. Aquesta és la llanterna a mig fer, i aquesta llanterna que ara es veu tan violenta, quan us imagineu això arrebossat, m'imagino jo una cúpula d'Isfahan amb la calç, que és la millor manera de transmetre la vibració d'una llum solar. Llum sanital indirecta amb un arrebossat de calç. Aquesta imatge de papiroflexia és la que quedarà amb aquella interna. I l'última masia que ensenyo és la del Giol, una masia molt important que surt en el llibre de masies que cal conèixer. El Giol aquí ja me la jugava jo sempre m'he mogut amb arquitectura molt menor i aquí ja estava collonit perquè aquí una cagada seria bastant fort, amb la qual em donava compte que estava tractant amb un element de valor comunitari. La primera cosa és que l'aparent coberta original era un desastre a tots nivells, estructural, amb geometria i amb la funcionalitat. Hi havia unes escombreres que havien clatxat. Llavors, el primer era reinventar el carener. La peça més important del carener és aquesta part d'aquí central que no està en color, que era un pati invertit per a fer llum i proposar les unitats exteriors d'aire condicionat. Un aire condicionat que jo crec que no faran servir, però m'han demanat com a previsió perquè no s'acaben d'enfiar de l'indígena. Poden escollir entre diversos entrevigats, fusta, llata i rajol i canya, i ubicar-los en una lògica arquitectònica. Evidentment, a la casa torre hi vam posar la més noble, el resto més. I aquí es veu la geometria bastant interessant del doble carener. Un carener que és a l'alt i aquest és al baix, i ara veureu una mica la imatge aquí, l'exometria. Eliminar el màxim de ximeneies,
Aquí es veu una mica lo maco que és una masia que per fora no s'ocupa de res, però per dintre té aquella llum, aquell requeriment contemporani de molta llum, que és el que tothom demana, la coberta generosament ventilada pel carener, i aquí es veu la secció, el que hi ha dalt i el que baix. A dalt hi havia una jàssera mal formada amb unes cunyes formant més o menys la pendent, i a baix es veu tota l'estructura de fusta, una volta catalana, una jàssera triangulada de fusta. Això és el dron com en filma la coberta. Vam a la part de la torre vam restaurar, vam repetir les ruïnoses vigues que hi havia, és a dir, les vigues de la Catalana, i perquè hi havia molta pressa es tenien que fer els encaixos al lloc. Sort que teníem artesans, que està aquí el Max amb nosaltres, i vam fer els encaixos a mà. Vull dir que per un moment vaig tindre aquell gustarro de sentir-me com un arquitecte a l'època medieval, no? Va ser molt maco. Mireu la jàssera principal amb els encaixos de l'escola de Milano contemporanis i les espigues de fusta, no hi ha ni una peça metàl·lica. Aquí es veu la doble jàssera col·locada, que dalt aguanta la coberta i a baix aguanta la volta catalana, i aquí es veu ja col·locada la coberta amb fusta massissa, tot és Douglas del Montseny, intentem buscar la localització màxima, i aquí es veu el cèrcol, no hi ha cap cèrcol de formigó, el cèrcol és de fusta, sobresortit una mica per poder rebre el lliscat de calç. I veieu això que hi ha uns tubos vermells, és per poder fer servir el cap de la viga que ha d'estar generosament ventilada per evitar els tèrmics, doncs aprofitem per passar instal·lacions de domòtica. El reforç del sostre també és amb fusta, amb sec, hem d'oblidar el formigó. I al final la imatge és aquesta. Mireu la imatge normalment d'una masia, el sobre cobert és fosc. Aquí hi ha una llum, crec que no estigui tot pintat de blanc, hi haurà una llum homogèniament repartida, que és una mica de llum zenital i la llum a façana sur i la llum a nord. És més important tindre petites obertures distribuïdes en tota l'orientació que no una gran finestral. És una cosa que Le Corbusier no va arribar a captar. Aquesta és la cuina que està a nord. La cuina que està a nord, el que vam fer és enderrocar la carcassa de la forn, però deixar el forn, amb la qual amb l'arc que vam obrir, la llum de la façana de surt, arriba a dintre i fa igual que un calendari solar. Tu, veient l'ombra que fa la cuina, saps si estàs al desembre o a l'abril o a l'agost. I la ximeneia és aquest, és aquí on me l'he jugat més, aquí tinc una por, de fet ja hi ha un regidor que m'ha triat l'atenció, és que he aprofitat una tècnica típica de Portugal, que he estat vivint un temps a Portugal, que fan servir les ximeneies com a lluernaris. Ho vaig trobar collonut i dic, hòstia, aquesta la compro. Jo hi havia fet ximeneies de... per exemple, mireu el número 3, seria com és la llum per dintre. No? Aquí es veu la terrassa invertida i aquí es veu la ximeneia. Aquesta ximeneia, que a mi l'efecte de llum m'està agradant molt, fa molt poc em truca l'arquitecte municipal dient que el regidor d'urbanisme ha dit que ha fet un mirador. Un mirador, eh? És a dir, una ximeneia que mateix 60 centímetres i m'ha dit que ha fet un mirador. Dic, hosti, que no veus que la clienta és molt grassa? Llavors ho he deixat així. Aquesta és una mica el que em fa una mica respecte. Clar, jo prefereixo una ximeneia grossa que 5 de petites, però sí que és veritat que havia de fer una ximeneia que no fes la competència al campanar. I ja està. Crec que... Sí, i aquesta és la foto tal com està fa una setmana. Ja s'ha complert, no? Vale. Gràcies. Bé, ara passarem a la segona ponència. Hi ha hagut una mica de canvi de títol. Es diu Sistemes, compatibilitat, sostenibilitat, i la faran Carme Espunya, que és arquitecta, i Frank Comino, que és enginyer de Batia. Hola, bon dia. Soc Carme Espunya i soc col·laboradora puntual de Batia. Hi ha hagut aquest canvi, al final, en fi, hi ha representació de Batia, però amb persones diferents. Val? El que faré serà una introducció del que és Batia. Dins d'aquest marc és com un xoc, segurament, amb temes tecnològics, eh? Una mica diferent, però Batia el que va néixer és fent un laboratori, que és el que n'anomenen Espai Zero, i que per crear aquest laboratori, que és amb sòl urbà, us l'explicarà molt detallat en Frank, el que va fer va ser fixar-se en què passava amb l'entorn i què en podia treure de tot el que hi havia a l'entorn per poder-ho aplicar i donar-li un altre aire en el seu laboratori. Primer de tot, o sigui, bàsicament és d'aquesta observació poder-ne fer una aplicació i ara, un cop fet aquest laboratori, com ho poden anar aplicant en altres entorns.
Un primer element que explicarà és el del pou canadenc, i el pou canadenc aplicat en el laboratori d'on ha sortit? Doncs de la idea o del funcionament dels bufadors. Estem a la comarca de la Garrotxa i precisament hi ha molts bufadors. Què ha anat passant? Ha anat passant que en l'entorn urbà ha anat trepitjant aquests bufadors i per tant ara han anat quedant soterrats a sota de la ciutat, però sí que n'hi ha encara en masies i sí que sabem, estan documentats els funcionaments d'aquests bufadors i l'aprofitament que se n'havia fet en algunes èpoques. Havien servit per estar en el repòs per poder fer la funció de frigorífic que tenim ara. És aire, és aprofitar aire que ens ve del subsol, arriba en el bufador perquè el funcionament és com el d'una font, quan troba, és aire que està concentrat en nivells escoriacis, en nivells esponjosos, i quan troba una escletxa surt a flora a la superfície, i en el nostre entorn això es dona sovint. Val? Per tant, aquest aire ens ve del subsol, ens ve una temperatura que ara mateix és molt bo de poder aprofitar. Més observacions que han fet per poder aplicar en el seu laboratori són les possibilitats que dona la pròpia forma dels edificis. La pròpia forma dels edificis del nostre entorn, això no pot passar, és precisament el que anem escoltant ara mateix, repetides vegades, poder tenir el control de la radiació directa, poder tenir espais d'ombra, espais per poder estar, i que creen com una segona façana, o sigui, la façana real que té les obertures està més endins i no la tenim present, però això ens dona la possibilitat de tenir un control de la radiació sense necessitat de tenir uns tancaments directes a façana que ens impactin. L'intervenció amb cases que s'han pogut mirar com es podien aprofitar aquests sistemes. Un exemple és el Mas Bellvespre, que és una casa que està a Batet de la Serra, una casa molt massissa a la part superior, tot i ser un graner. Quan la filla de la casa va voler quedar-se a viure aquí, aquest graner està en desús i van decidir ocupar aquesta part de dalt de la casa. Era una casa molt massissa, d'una planta quadrada amb espais molt foscos, i el que es va optar és d'aquesta anàlisi de l'entorn poder-li crear ventilacions creuades, poder aconseguir joc amb façana i ombres i una segona pell, que aquesta segona pell és la que permet poder controlar el tema de radiació quan interessa o no interessa. Una mica aquí també fer referència, que també ha sortit abans, el comentari de normatives que ens regulen aquest entorn rural. El parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa, sempre que intervenim en sòl rústic, necessitem la seva opinió, el seu informe, i una de les coses que té claríssim de que no s'admeten són els porticons o els paravents que pleguen cap en fora, i a vegades costa trobar un mecanisme quan es vol controlar quan es vol controlar o es vol tancar l'edifici. El fet de fer una façana més interior permet dona joc a poder fer servir aquests sistemes i no els tenim presents a la façana principal. Per tant, visualment, tot i que potser no sé si és un engany o no, però visualment de l'estètica global de la masia no queda malmesa. Més coses que s'han fixat des de Bàtia, que són aprofitem de maneres de climatitzar la casa que s'havien utilitzat, però que tenim clar que el funcionament d'ara no està en el nivell dels requeriments que posem en les cases. El foc a terra, entès, el foc a terra que veiem a les masies, estem llançant moltes calories per la xemeneia i en canvi en traiem poc aprofitament, si més no només l'aprofitem per una sala i no per tota la casa. I això el que porta és estudiar sistemes que siguin més actius. Una manera més directa és aprofitar del foc directament l'aire, o poder crear una caixa d'aire que puguem conduir aquest aire escalfat a diferents llocs de l'edifici, i després buscar aquest sistema, o gràcies, també mitjançant el foc, poder-lo aplicar en un sistema més còmode pels usuaris quan no poden estar dia a dia o cada moment fent foc.
que seria passar al sistema de calderes de flama invertida, per exemple, sistemes de calefacció, però amb llenya, amb estella, amb biomassa, etc. Això és el que ha anat estudiant o que va aplicant Batia en diferents projectes. I finalment, un altre sistema de generació és el de captació solar, que sovint, què ens passa? Que estem parlant d'uns elements, apareixen uns elements nous en el paisatge que poden entrar en conflicte si no estan ben posats o si no està ben, ben analitzat on els col·loquem. Sí que tenim clar que les cobertes o en sòl urbà, les cobertes és un bon lloc de captació solar, tenim la radiació directa, la incidència directa, però hi ha més punts quan estem parlant de sòl urbà, sòl rural, que és els entorns de les cases, marges, aprofitar espais que permetin no integrar, però sí posar d'una manera més discreta aquesta captació. De fet, en els entorns de les masies ens hem hagut d'anar acostumant al llarg del temps de tots els canvis que hi ha hagut. De quan, amb l'ús agrícola s'ha passat de tenir les cabanyes com a lloc de guardar les bales, de guardar el farratge, a uns altres coberts, perquè resulta que en aquestes païsses, en aquestes cabanyes, la proporció no era la que corresponia amb les bales de palla actuals. Val? Per tant, van apareixent construccions als voltants de les masies que, si acceptem que hi ha una activitat agrícola, doncs vol dir que ha d'anar associat també a una modificació d'aquest entorn. La captació solar pot ser un altre element que podem anar integrant de mica en mica també en aquests entorns. Val? Aquesta imatge, una mica la idea és, sobretot la de l'esquerra, de dir, allà on està indicat amb la fletxa és un lloc que hi ha unes plaques solars, i si mirem l'entorn de la casa, doncs hi ha uns coberts de bestiar i ens costa diferenciar si aquestes plaques, o sigui, si aquest element són unes plaques o si és un hivernacle o si és un element relacionat amb l'explotació agrària. A partir d'aquesta observació i de mirar una mica com es pot encaixar tots aquests elements, és el que ha anat treballant Batia i que us explicarà primer el laboratori en espai urbà, però després aplicació en projectes en entorn rural. Bé, soc en Franco Mino, llavors soc el director de Batia, i llavors és una mica compaginar les experiències que tenim a la Garrotxa, havem pogut col·laborar amb la Carme, com fem que aquest pas, que és el tenir una masia, una cosa molt delicada i que s'ha de tractar amb carinyo, per aplicar segons quins sistemes per poder fer que les persones que abans vivien a casa cada dia a dia i que hi ha persones doncs, que ara no estan tantes hores com estan abans a casa, puguin fer que l'automatització no perverteixi el fet de tenir una masia amb l'entorn idíl·lic i la manera de viure que tenen la gent. Nosaltres el que vam fer va ser demostrar que un repte important, que amb sistemes principalment passius, poder aconseguir que un edifici en 20 anys... Nosaltres fa 5 anys que estem en aquests baixos que veieu aquí de lo que és l'edifici Espai Zero, poder aconseguir un repte important, doncs, que les 18-19 persones que estem dintre de l'equip de Batia poguéssim dir que hem aconseguit que un any sencer no tenim cap tipus de dependència energètica externa, per tant som 100% autosuficients. Això implicava un esforç molt important en treballar tot el tema passiu, o sigui, gastar el mínim possible energia i llavors, evidentment, posar alguna aplicació activa per poder arribar al consum zero energètic extern, que és el que tenim aquí dintre. Per tant, el que tindríem bàsicament és una part d'implementació de placa fotovoltaica, tindríem una part d'implementació en tot el que és els 250 metres quadrats de baixos d'uns aïllaments específics que veurem ara una mica per sobre, i evidentment llavors poder aplicar un sistema de pou canadenc i xemeneia solar en un edifici que ja estava construït. Em sembla que el bonic és poder aprofitar el que se'ns dona al màxim per poder tenir un rendiment energètic el màxim possible dintre del que és l'edifici que es va rehabilitar. Sí? Aquí el que volem fer és una part de conscienciació i la gent que ens ve a visitar, pensem que portem 2.100 visites en un any i mig, que han vingut a veure els 20 sistemes d'eficiència energètica aquí dintre i que estem testejant i avaluant, perquè quan anem a una obra i ho apliquem, bé sigui nova o sigui vella o sigui rehabilitació, els valors que tinguem siguin testejats en un laboratori viu com és el d'Espai Zero. Val? Per tant, el fet de que tinguem, doncs, en aquest cas a Olot, -2 o -10 graus i a dintre mantinguem els 20 graus, que és els mínims que volem mantenir a l'hivern, entre 19 i 20 graus,
puguem tenir un cost mínim, bàsicament per poder demostrar que la passivitat que hem treballat aquí ens fa que un efecte actiu sigui el mínim possible. Val? Si avancem, aquí seria l'esquema de funcionament dels sistemes passius i actius que tenim implementats a Espai Zero, i bàsicament el principal recurs que tenim és una xemeia solar, que és el que explicaré una mica més en detall ara mateix. Tenim un pou canadenc, que l'hem aprofitat del mateix garatge que teníem, amb unes peculiaritats molt específiques que ens han servit per poder fer servir de pou canadenc. Repeteixo, un edifici que ja estava construït amb aquests 20 anys de vigència. Per poder tenir temes actius, doncs, tenim tres pous de geotèrmia i uns sistemes d'acumulació que el que fan és que puguem treballar amb produir energia quan tenim més sol i l'acumulem per quan no tenim sistemes, doncs, solars o altres renovables. Val? Amb un terra radiant i amb un terra refrescant, pensem que tot aquest edifici estem treballant 18-19 persones, fins a puntes de 23 persones, sense cap tipus de fan coil. O sigui, són capaços de treballar, doncs, gent amb ordinadors, amb tot el que implica una enginyeria, sense haver aportat cap tipus actiu de fan coil, sinó que treballem purament amb un sistema d'aïllament ben pensat, amb un sistema, doncs, de ventilació ben pensat i amb un sistema de terra refrescant que ens dona la punta que ens falta en moments dels 45 graus que hem pogut arribar punta a l'estiu de fa 2 anys. Val? Si avancem una miqueta, ens fa gràcia explicar el perquè de la simbologia del bé barrejat. A la Garrotxa tenim, amb la Carme possiblement jugat, unes xemeneies solars, val? Per tant, que ens donen la funció de, en alguna casa de pagès, la mateixa xemeneia de foc a terra, a l'estiu fa la funció de convecció per poder estirar aire fresquet de dintre la casa, val? I si a més la casa té el premi de tenir un pou canadenc o bé tenir algun tipus de connexió amb el subsol, permet una ventilació superrica i a més totalment econòmica, perquè és un consum energètic zero. Val? Si nosaltres en aquest edifici, com en la majoria d'edificis que anem a treballar, com veureu després, no ens trobem les situacions idònies, el que fem és inventar-nos la manera de poder-los utilitzar. I em sembla que és una manera de poder aprofitar l'enginyeria i fer que el sentit comú sigui el que apliques en els edificis més enllà de la tecnologia, que em sembla que és important, però el sentit comú és el que ens ha fet portar aquí, en un garatge, que és aquest garatge que veieu de l'edifici. El gran avantatge és que a la part inferior d'aquest garatge, com bé sabeu, a Olot, tenim la zona de la Moixina, on tota aquella zona de la Moixina de la 10 d'Olot, a sota hi ha un manantial important d'aigua, i les proves que van fer van ser que aquest garatge, a la part baixa, com que tenim una capa freàtica molt elevada, tenim unes parets molt fresques. Per tant, teníem un garatge peculiar, que era un garatge en forma de pou canadenc, val? Que el van poder aprofitar. A través d'uns data loggers que van col·locar, van poder observar que el nostre pensament era real. O sigui, uns petits data loggers ens van indicar que fa 5 anys, quan van col·locar aquests sensors a sota del garatge, a 43 graus a l'exterior, el garatge no passava mai més dels 20 graus. A més, si tenim un garatge en el qual la circulació de cotxes és mínima, podíem arribar a aprofitar aquesta massa d'aire fresca per portar la capa dalt del que és la zona de treball sent aspirada per una xemeneia solar, que és la que veureu ara. Val? Per tant, què tindríem en el garatge? Tindríem un sistema de captació, que és aquest sistema de captació que veieu aquí, un col·lector, i el que fem és aquest col·lector portar el cap a dalt a la zona de treball d'Espai Zero, val? A través d'una succió d'una xemeneia solar, que és la que veureu ara. Evidentment, aquí tenim una sèrie de sensors que ens miren, doncs, la qualitat de l'aire en CO2, perquè no fem la bestiesa de pujar un aire viciat cap a dalt a l'edifici, i tenim la previsió d'uns filtres de carbó actiu per poder evitar aquest cas. Val? Si avancem, em penso que una part important és que aquest edifici, quan el vam estar estudiant, doncs tenia una peculiaritat bonica, que és que aquest edifici havia de ser un restaurant, que al final no va ser, i tenia una sortida de fums important amb un tub de diàmetre 300, que el que vam dir és: aquest pot ser el nostre pou, el nostre xemeneia solar peculiar. Tot i que tenim una xemeneia que no ens picava el sol, per poder fer la convecció que ens estira l'aire fresquet de sota, nosaltres el que tenim és una entrada, per on ens entra l'aire calent, ens passa pel pou canadenc peculiar, que és el garatge, i en un punt és on el captem per pujar cap a dalt a Espai Zero, i d'aquesta manera tenim l'aire refrigerat a través d'una convecció de la mateixa xemeneia solar. Aquesta xemeneia solar que veieu aquí, que és la que ens estira l'aire fresquet de baix al pou canadenc, val? Doncs és aquesta que veieu aquí. És un forat en el mig de l'edifici, d'acord, de 10 metres d'alçada, que al no tocar-hi el sol vam haver de buscar un efecte actiu que de certa manera ens fes la convecció natural. Per tant, vam aplicar un sistema ingeniós, senzill, però pensem que és per aprofitar el que teníem, que és una columna de tub de coure que ens fa de radiador, i el que ens fa és que a través d'una porta tèrmica que tenim a l'exterior, que serviria per ben poca cosa a Olot per poder refrigerar un terra radiant, val? Però en canvi ens serveix molt bé per excitar
la nostra xamaneia solar. Per tant, a ple estiu, quan tenim aquesta porta solar que ens arriba a uns 85 graus de temperatura, excitem la xamaneia solar i el que fem és convencionar l'aire calent que ens puja a raó de 1,3 metres per segon per poder aspirar l'aire fresquet de baix del garatge i tenir una convecció totalment natural que fa que Espai Zero, amb la majoria de dies, si no amorrem el sistema de pou canadenc, que llavors intercalem amb un altre sistema actiu o passiu, doncs podem tenir aire fresc de manera totalment gratuïta. Aquest vidre d'aquí que veieu és un vidre transparent i fotovoltaic, el que ens fa és excitar la petita bombeta que ens mou l'aigua des de la porta principal fins al sistema d'aspiració de la xamaneia solar. D'aquesta manera, en dies d'estiu que tenim sol i podem fer electricitat i podem fer calor en forma d'aigua calenta, excitem la xamaneia solar que se'ns va cap a dalt. Per tant, pensem que, com que estem, aquest sistema que hem aplicat aquí, que ens està funcionant, l'estem utilitzant en altres casos, ja amb dades reals i amb números reals, perquè penseu que aquí a Espai Zero tenim 148 sensors que ens ajuden a avaluar cada un dels sistemes que hem aplicat, quina és la millor manera de treure el rendiment i poder-ho aplicar en projectes reals. Val? Aquesta experiència també és bonica i l'estem aplicant també en diverses masies, com veureu després. Un test radiant ben fet, sabem que funciona i pensem que és un sistema, per nosaltres és un dels millors sistemes a nivell del que és de rendiment en quant a qualitat i en quant a rendiment, però a les masies el que fem és dotar, si no volem posar aire condicionat, perquè pensem que la masia està feta com Déu mana i està aïllada com Déu mana, possiblement poder una coberta, podem tenir pics de calor que hem de mirar de superar, el que fem és que amb el mateix test radiant doncs, hi posem unes sondes, val? I amb aquestes sondes, que és les que estàvem aplicant aquí abans d'aplicar el formigó, el que fèiem és analitzar quina és la temperatura superficial del formigó i aquesta temperatura superficial el que fem és barrejar-ho amb el que és l'humitat. I amb això el que fem és aplicar tot el que podem de frescor al terra sense entrar en punt de rosada. Per tant, la majoria de masies, val? El que fem és combinar sempre que podem de manera activa un terra refrescant i inclús amb fusta, val? Per poder mirar de donar un punt de frescor sense haver de passar a sistemes actius i sobretot pensant que aprofitem un test radiant que ja l'hem d'implementar, bé sigui en biomassa, aerotèrmia o geotèrmia o amb el sistema que sigui. Aquestes són les sondes que tenim i a més el que fem és poder avaluar en diferents capes de nivells de lo que és la part d'inèrcia que tenim en el terra, poder veure quina és la temperatura que tenim de pujada i de baixada per poder jugar amb les inèrcies i no tenir pujades de temperatura brusques, això es fa en control. Per tant, pensem que una part important del que ens vindrà en la construcció, bé sigui aprofitament, rehabilitació o instal·lació nova, és treballar molt bé amb el control per tenir el màxim d'eficiència possible. I aquesta és la prova. Nosaltres, a la majoria d'edificis que treballem, o inclús en algunes masies, el que fem és posar una estació meteorològica que ens aporta informació per poder treballar amb el sistema de control i el sistema de climatització, però sobretot en la predicció. Si la casa està feta com Déu mana i si el projecte està ben treballat d'arrel amb l'estudi que s'ha fet col·laborant amb les arquitectures, el que fem és treballar molt amb l'inèrcia. Nosaltres el que fem és, si sabem que l'endemà farà una temperatura o una altra, o bé sabem si l'endemà farà sol, tan sols si fa sol, el que fem és poder actuar en els sistemes de producció un dia abans. D'aquesta manera fem que no ens passem en el consum energètic i tinguem el màxim d'eficiència possible. Val? Aquesta estació meteorològica està connectada al sistema de control i automàticament li diu quin és el temps que farà i quina és l'actuació més òbvia que ha de tenir pel dia següent. Val? Això sembla una cosa que no sigui senzilla i realment nosaltres ja fa 5 anys que estem experimentant amb això, però sistemes com els que veureu després ja fa anys que s'implementa en altres països, d'acord? Nosaltres el que vam fer és implementar el nostre laboratori per poder experimentar de primera mà. Què fem? Nosaltres a Olot tenim l'avantatge, i en segons quins llocs hem aplicat, que el gradient tèrmic entre dia i nit és important i d'això ens hem d'aprofitar. Per tant, sempre els estius, inclús en dies d'hivern, que hi ha pics de calor importants, el que fem automàticament les sondes és quan la temperatura de l'exterior és òbvia i tenim un diferencial de pressió entre la cara nord i cara sud, els sistemes automàticament ho detecten i el que fan és obrir finestres. Val? Això és un sistema molt vell, té 5 anys, i ara estem fent coses molt més senzilles que no impliquen tenir un marc, val, amb un vidre d'un coeficient tèrmic important, un aïllament de coeficient tèrmic important, i el que fem és aquest sistema que amb GU ens van parir per l'edifici Espai Zero, ara ho fem de manera molt senzilla, amb uns marcs, amb unes papallones, amb filtre per no haver de fotre aquesta instal·lació d'enginyeria tan important. Però nosaltres aquí, més enllà de fer aquest sistema d'enginyeria i presumir d'un sistema d'enginyeria complexa, és que ens encanta poder estar a Olot i poder anar amb sistemes passius al màxim possible. Per què hem d'anar-nos a tancar, començar a tenir sistemes de refrigeració, sistemes de ventilació tancats quan tenim un ambient que ens permet en ple dia, si convé, o en plena nit d'estiu, obrir finestres i arribar al dia que està fresquet. Val? Això ho fa totalment automàtic i pensem que aquest sistema de control, que més enllà la gent el veu com un sistema complex que complicarà la vida de la gent, nosaltres pensem que això és al revés. Un sistema de control ben fet ha de simplificar aquella feina que abans feia la iaia i que ara no la fa ningú perquè no és a casa. Val? És aquesta la nostra filosofia i és el que volem transmetre
amb cada projecte que fem. Aprofitar el màxim del que se'ns dona i fer que aquest màxim que se'ns dona sigui fàcil d'usar, inclús automàtic. Val? Avancem? Sí, potser hi ha els exemples concrets. Sí, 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 doncs avancem. Un punt important és la captació d'energia i l'acumulació. Aquí tenim piles d'aigua, acumulant energia en forma d'aigua calenta i és molt més fàcil d'aplicar que amb bateries, que és el que coneixeu. Val? El sistema de control, que és el que fa que governi automàticament espai zero, amb sol, vent, energia d'acumulació o geotèrmia, fem que el sistema vagi totalment automàtica. I és aquest sistema de control que sembla tan complex, a dia d'avui molts coneixereu el que en diu la Tesla alemana, que és Sonnen Battery, i el que fa és que tot aquest sistema de control que tenim a espai zero, nosaltres pensem que la revolució està vinguent i és que tu puguis tenir una capsa, com aquesta que veieu aquí, que tingui tot implementat dintre, bateria, sistema de control, captació solar i que puguis tenir un màxim d'eficiència energètica elèctrica a casa teva. Val? Per tant, la iaia que ens ve és sistemes d'aquest tipus de controls que fan que la casa vagi automàtica de manera senzilla. Val? Jo ho tenim bastant clar, això. Ràpidament, casos reals. Nosaltres podem pensar que això és una il·lusió, però ens estem trobant que les exigències de segons quins projectes ens impliquen que el sistema passiu és importantíssim. Tenim un treball molt ben fet en simuladors per veure aquesta casa en concret a Menorca, doncs, què tindria passivament de treballar, però quan ja nosaltres tenim el sistema passiu ja clar, hem d'anar a l'actiu i moltes vegades doncs, què fem? Per no enrotllar-ho perquè veig que tinc poc temps. Val? Teníem aquí una masia on hi havia tot el vaquer, on hi havia totes les vaques, val? En concret les vaques de la caixeria de Menorca, val? I aquest senyor aquí va estar per espai zero, i em sembla que li va quedar uns quants punts clars d'espai zero, i va dir, Frank, això del poc anell m'ha encantat. Per tant, aquí hi ha unes vaques que estaven fresquetes tot l'any, i inclús temperatats, estaven enclotades, i el que hem fet és, a través d'uns pocs canadens, aprofitar aquest tub que tenim aquí per refrigerar les habitacions. Val? Per tant, amb una mica d'aportació de terra frescant i el que és la refrigeració passiva de les mateixes corts de les vaques, estem fent un projecte preciós, que és el d'alimentar tota aquesta finca, vale, de Menorca. Val? Un altre cas important, això estem treballant-hi, estem en projecte i estem començant a elaborar-ho. Val? Aquest és un altre cas preciós que estem fent a l'Empordà, en el qual hi havia un molí, val, i un pou de glaç, i el que farem és aprofitar el pou de glaç amb tota la seva inèrcia per poder fer de tub canadenc d'entrada cap a l'edifici. Per tant, és una aplicació preciosa de poder fer que una casa tiri el màxim d'un recurs que ja tenia. Val? Per tant, d'on surt aquesta idea? D'haver visitat alguna cosa que estava fet i d'haver despertat idees als mateixos arquitectes. Perquè es veuen capaços de fer aquestes coses que semblen difícils de poder aplicar. Val? A més, tenim un molí preciós que el que farem és posar una picoturbina per poder mirar de treballar amb tot el que sigui el flux d'aigua per poder alimentar els mínims d'electricitat de la vivenda. Val? Aquest senyor alemany li encanta el tema i a més li posem un arbre amb aigua generadors. Vale? Aquest és el cas de Xiblana, està a Ullestret. Val? També és un altre cas semblant en el qual hem aplicat això, val? Amb geotèrmia i altres sistemes. I per últim, jo sé que és una foto disruptiva, trencadora, i que podeu m'agafaria amb sacrejaria. Cada país té filosofies, pensem que Alemanya, en aquest cas, o que se'n sembla que és de Suïssa, val? Doncs aquesta casa... No, Àustria, és això. Sí. El tema és que aquí, aquesta casa que està allà on està, és preciós de pensar que aquesta casa està contribuint a un projecte tan preciós com és un Sonnen Community. Us animo a que aneu a internet, però mireu què és un Sonnen Community, i el que està vinguent d'Estats Units, d'Alemanya, és que la gent es pugui compartir energia. Què vol dir? Que tu tindràs una masia on tindràs un accident, possiblement, i el puguis compartir amb altra gent, i això és el que està vinguent de manera imparable. Per tant, 100.000 persones avui arreu del món estan compartint energia amb 6 comunitats de tot el món, Austràlia, Àustria, Suïssa, i fan que la gent pugui compartir energia de manera eficient i, per què no, en comunitats. Val? I l'últim, si em pots aplicar el vídeo, això us agrada veure, encara que ens fiqui en time-out. Val? Però, mireu, fixeu-vos en això, un segon, eh? Aquesta bola és un Google Earth, val? I anem a donar una volta, val? Anem cap als Estats Units, volteu una mica, som-hi, perfecte. Cada punt d'aquests, ja està bé, mireu, cada punt d'aquests que veieu aquí blocs, us en recordeu aquella bateria que us he ensenyat intel·ligent, la Sony, val? Doncs n'hi ha 29.000 de muntades avui al món, 29.000, val? I unes quantes d'aquestes, val? Estan connectades entre si per fer energia compartida. Per tant, per què no les masies pensar que poden formar part d'aquesta energia compartida conjuntament amb altra gent? Val? Per tant, fixeu-vos, si jo ara volto un altre cop cap a Europa, anem un altre cop cap a Alemanya, Itàlia i Espanya, vale? Aquí anem a ampliar aquest núvol que veiem aquí, ampliem-lo, pugem una miqueta, és igual. Val? Tots aquests puntets són bateries funcionant i muntades i en marxa. Val? Per tant, si ara ens anem, per exemple, a casa nostra, anem cap a casa nostra, per pirar-ho, perfecte. Això és real i ho podeu visitar a la web que us he ensenyat abans, globe.sonnenbattery.com,
Anem a casa nostra, si ens perdem... Perfecte. Ara aquí ens anem a la zona. Nosaltres vam entrar, tenim el seu Sonen, el pare a nivell d'Espanya, en Sonen, i el tema és que això és l'Olot, és en Somosatres, és els primers 4 batis que hem entrat a Espanya, farà un any i mig, i vegem perquè senyor Olot és increïble, perquè té 5 quilowatts fotovoltaics muntats al sostre, té un 81% d'autonomia de la companyia i té 7 quilowatts d'energia d'acumulació amb una bateria. Per tant, aquest senyor, amb una geotèrmia, i s'ha treballat molt bé el tema passiu de casa seva, ja gairebé té un 20% d'aïllament. Aquest senyor no li cal arribar al zero consum. Aquest tema de casa d'on ens ve i diu, Frank, vull que a casa meva descomptar-me la companyia. No. El que hem de fer és aguantar. Vindran polítiques energètiques potents i maques, no amb el que tenim ara al cap, i el tema està en que si nosaltres podem agafar i tenir un 80% d'estalvi amb la masia a casa nostra i aquest 20% que ens vingui de gent que ens la cedeix, arribem a factures flat zero. Aquest que hi ha a Alemanya i als Estats Units. Gent que paga zero, tots estan posats a companyia. Per tant, és un tema de dir, està vivint un canvi, i em sembla que ens hem de pujar miqueta i aquest canvi, i això no vol dir que anem a fer malbé les masies, que és el que volem pagar-me. Bé, ara farem un petit... No, no farem un petit canvi. Doncs com que ha arribat a temps, seguirem el programa que teníem establert. Ara ens parlarà en Joan Ramon Rossell, que és professor de l'UPC, sobre el tema formigons de calç, nous, vells materials. La intenció d'aquesta xerrada és una xerrada de materials, però sense posar-me massa pesat en el tema dels materials, és la de reivindicar el formigó de calç. El tema és... A on enxufo? Allà baix? La calç és un material molt conegut per tots nosaltres, és un material tradicional, és un material de sempre, aquesta il·lustració segurament tots l'heu vista uns quants centenars de vegades, i aquesta argamassa en base de calç i altres materials i granulats diversos, s'ha fet servir des de sempre amb excel·lents resultats. Especialment per contraposició, diguéssim, al tema del ciment, que és un magnífic material, el formigó armat és un magnífic material, però en el context de la restauració ens comporta alguns problemes. Problemes vinculats a pressió de salts, problemes vinculats a la incompatibilitat respecte als mòduls de deformació de les estructures tradicionals i les estructures de formigó, etc. Com dic, era un material tradicional que, la il·lustració anterior era de Roma o d'un llibre de construcció romana, però en canvi això és un contrafort d'una masia de l'Empordà, per tant, no hi veig masses diferències, per entendre's. La idea d'aquest formigó, d'aquest conglomerat a base de calç, còdols, sorres, etc., doncs hi és permanent. Posa calç aèria, perquè habitualment les calç amb les que treballem o amb les que sempre s'ha treballat eren calç aèries, però aconseguint resistències, aconseguint millors prestacions, bàsicament mecàniques, a partir de l'addició de putzolanes naturals o de picadís. Picadís és allò que en castellà en diuen chamota i en italià en diuen cochopesto, és a dir, ceràmica cuita a no alta temperatura, per tant ceràmica més o menys tradicional, no moderna, feta a pols, feta més o menys pols. Químicament això que està dient? Bé, el que ens està dient és que necessitem buscar un silicat càlcic, la calç ens dona el calci i ens cal afegir aquest silici o aquest alumini i per tant la chamota, la porcelana, etc., tot aquest tipus d'addicions ens porten aquests nous components responsables de més resistència i de més compacitat. Aquesta és una il·lustració de l'Alhambra de Granada, per tant, tampoc és un patrimoni romà, per entendre'ns. Aquests murs estan fets, aquests morters estan fets, es veu bé, no? Aquests morters estan... Puc assenyalar amb això, no? I no tinc mous. Es veuen uns piquets de rajol vermell, vermellosos, que corresponen directament a la chamota. Sí, ara es veu molt millor. Efectivament, sí, no? De què estem dient? Aviam, finalment, això dels materials,
tots aquests materials, calç, calç hidràulica, ciments naturals, ciment Portland, ara estic parlant d'uns quants tots barrejats, no són tan diferents, o tots ells tenen una base comú, més ben dita, que és la calç o que és el calci, que està present en tots ells. Per tant, en aquesta coordenada, diguéssim, horitzontal, veiem escrit calç aèria, calç hidràulica, ciment natural i ciment Portland, entenent que en aquesta seqüència la calç aèria és un material que fragua en presència d'aire, per tant, amb CO2 i prou, necessita aire i prou, i en canvi, a mesura que ens anem cap a la dreta, cap a materials més hidràulics, on hi ha més hidraulicitat, doncs trobem en principi la calç hidràulica, una calç que té uns quants components aèris però uns quants components hidràulics, el ciment natural, diguéssim que és una calç portada al límit, en alguna època fins i tot se li deia calç límit o ciment límit, i després ja, quan se'n sap prou, es té prou coneixement químic, el ciment Portland, que és el pas següent de tot això. Per tant, uns no estan bastant, diguéssim, en la mateixa coordenada, una miqueta més o menys intensitat, en aquest cas de sílice i alumina. En l'altra direcció, en la direcció perpendicular, hi he dibuixat la pozzolanitat, és a dir, la capacitat d'aportar sílices i alumines, però amb un altre material, que no sigui directament amb la calç o amb el ciment. És la feina aquesta que farien les pozzolanes, el picadís, etc. Modernament, si anem a la columna del ciment, les escòries siderúrgiques, el cendre volant, el fum de sílice, etc. Aquesta és una mica la realitat, és a dir, la tradició és el morter de calç, bàsicament la calç aèria, aditivat, diríem modernament, barrejat, diríem tradicionalment, amb una fórmula que en algun cas fins i tot estava patentada, i havia merescut els premis i les distincions del monarca francès respecte a alguna d'aquestes dosificacions, doncs, com dic, la calç tradicional amb pozzolanes o amb adicions pozzolàniques del tipus que siguin. Normalment naturals, pozzolanes naturals, xamotes. A la dreta, les pozzolanes actuals, és a dir, subproductes d'altres indústries com l'escòria siderúrgica o el fum de sílice o d'altres. Bé, la idea és, home, en sabem força de fer formigons, portem molts anys i molts metres de prestatgeria de biblioteca que ens expliquen com funcionen els formigons, quina és la tecnologia que hi ha al formigó, això dels additius, les adicions, els vibrats, els autocompactats, etc, etc, etc. Potser que comencem a plantejar-nos a la calç des d'aquest coneixement o des d'aquesta òptica. Si sabem fer tot això, que vol dir, en gran mesura, fer el que feien els romans, però amb el coneixement actual, doncs tal vegada puguem tenir bons resultats. Bé, en tot cas, aquí hi ha un tema de classificacions respecte a índex d'hidraulicitat, el que deia el Vicat, estem a principis del segle XIX, tot això són coses relativament modernes, principis del segle XIX. Com dic, l'Espinosa, això és 1879, tot el que em posa aquí, definia tots aquests productes en funció de la quantitat d'argiles que tenim. Aquesta taula no existeix com a tal en l'Espinosa, és literatura, i el que jo he fet és endreçar aquesta literatura en forma de taula, però en tot cas veieu la graduació, ara és igual el que posa a mà dreta, com que això tard o d'hora ho editarem d'alguna manera, ja ho podreu llegir amb més calma. Cal comuna o cal grassa, cal àrida, està en castellà aquesta, no? Cal àrida o cal magra, que vol dir que té una mica més de magnesi que l'altra, la cal dolomítica, que té més contingut de magnesi, i aleshores les calç hidràuliques. Medianamente hidràulica, hidràulica, eminentemente hidràulica, anava pujant el contingut d'argiles en la matèria primera i per tant finalment hi havia més reacció hidràulica. Cal límite, cemento inferior, cemento medio, cemento límite superior. Com veieu, això és una gradació entre no tenir gens d'argiles, que és la calç aèria, i anar tenint més argiles o més magres i coure també a més temperatura aquest producte. Per tant, entre estar en un extrem, calç pura, aèria, etc., i estar en l'altre, que seria el ciment, busquem alguna situació intermèdia que ens vagi bé, en aquest cas, les calç hidràuliques. Segona qüestió, context de la calç més o menys situat. Per què l'adequació d'aquests formigons de calç? Primer, perquè tots tenim molta cultura de formigons. Sabem fer moltes coses amb formigons, sabem fer pantalles, ensapats, pilots, contraforts, jàsseres. Tenim tota aquesta tecnologia molt ficada al cap.
I, per tant, materials. És un material conformable, és un material resistent, és un material de gran volum i és un material intel·ligent que podem dissenyar col·locant els armats en el lloc que ens pertoqui. I, per tant, absorbint les tensions allà on ens convingui. Per tant, formigó és un bon invent i no dic que l'hagin d'utilitzar sistemàticament, però el podem utilitzar sempre que ens pertoqui. Segon, no tenen ciment i, per tant, els problemes que comporta el ciment de rigidesa, de salts, etc., d'impermeabilitat, en el cas dels telecals no els tindríem. Però no podem substituir el ciment per la calç. No podem agafar la central formigonera de torn i dir-li, escolta, en vez de posar el ciment, posa-li calç, perquè tindrem un fiasco espectacular. Aquesta és la qüestió. No podem fer la substitució automàtica. I en vez de posar-hi sal, hi posem pebre. Escolta, això no funcionarà. Serà picant i soso. Tindrà algun problema, segur. No? Per tant, hem de veure quines són les variables que aquí juguen en aquest tema. La primera, que em sembla molt rellevant, és l'aigua de pastat. Hem d'aconseguir baixar l'aigua de pastat. Si volem tenir resistències en formigons de calç, resistències considerables, i després ja veurem què vol dir això, al final ho direm, hem d'aconseguir baixar l'aigua de pastat. La calç és un producte molt fi i, per tant, demana molta aigua per poder-lo treballar. I, per tant, la manera habitual seria de posar-hi aigua per poder-ho treballar, perquè si és intreballable, a l'obra no es farà servir. No podem anar contra el sentit comú de l'obra. Afortunadament, ja hem fet estudis sobre quins són els additius adequats per treballar amb les calç, quins són els additius reductors d'aigües que més bons resultats ens donen per treballar amb les calç. Si reduïm l'aigua, què aconseguim? Per què aquesta veritat, aquest axioma de hem de reduir l'aigua? Home, perquè si reduïm l'aigua, reduïm la retracció, que és un problema més important en la calç que en el ciment. Més important en la calç que en el ciment. Per tant, si no volem tenir els murs, etc., els elements que fem amb formigó de calç normalment fissurats per retracció, hem de baixar-li l'aigua. També podrem utilitzar additius compensadors de la retracció, però ara no vull fer-ho, vull anar per la mesura senzilla, diguéssim. Abans de fer-me el tall, abans de posar-me la ferida, m'estalvio fer-me el tall. Baixarem la porositat, una altra cosa interessant, sobretot de cara a la durabilitat. Però haurem de curar-ho adequadament. Per tant, la manera de curar no és la mateixa que la del ciment. Un ciment Portland, un formigó de Portland, el curem a base de regar-lo, o impedir que l'aigua marxi, per entendre'ns. En canvi, en les calç hi ha una part de reacció hidràulica que necessita aigua i per tant que el reguem, i una part de reacció aèria que necessita CO2 de l'aire i per tant necessita estar sec. Necessita que hi arribi el CO2. Si la porositat està plena d'aigua, el CO2 no arriba. Per tant, la manera de curar és diferent. No és per mantenir permanentment el formigó ple d'aigua durant la primera edat, sinó és regar-lo sovint per tal que es mulli i s'assequi, es mulli i s'assequi, es mulli i s'assequi. La fórmula és, demana una cultura una mica diferent. Segona qüestió, l'evolució de la resistència. La resistència en els formigons, l'evolució, la velocitat a la que agafen resistència és molt més lenta que en el formigó de Portland. Per tant, hem de desencofrar més tard, com a mínim. Hem de fer entrar en càrrega més tard. Si la nostra idea és treure puntals als 7 dies, desencofrar no sé quan, en el cas de la calç hem d'esperar més temps perquè trigarem més estona a assolir aquesta resistència. Més estona no és una miqueta, sinó que és, a tots us treu algun gràfic, són bastants més dies. Per tant, vol dir que s'ha de planificar l'obra d'una manera diferent, s'ha de pensar d'una manera diferent. Passa exactament amb el mòdul de Young. El mòdul de Young va pujant a mesura que pugi la resistència, per tant, també més lentament. Tercera qüestió fonamental, la reserva alcalina. Com que és de calç, té molta reserva alcalina, és veritat. Què li dona protecció a l'armadura en un formigó de ciment Portland? Que té calç. Que el Portland té calç. Pues, si nosaltres ho fem tot amb calç, molt millor. Aquest seria el raonament lineal. No? Si el formigó armat funciona en tant que el ciment Portland comporta una petita quantitat de calç, la calç protegeix, fantàstic, la calç és el bo. Li posem molta calç. Però com que és molt més porós, necessàriament és molt més porós, perquè l'aigua que utilitzes per pastar no intervé en la reacció, per tant no queda fixada, tota s'evapora, deixa molta xarxa porosa, com que necessàriament és molt més porós, arriba molt més CO2, el carbonata i consumeixes tota la calç. Per tant, finalment no protegeix l'armadura. Paradoxalment, que tot sigui calç, no protegeix l'armadura de la corrosió i en canvi, en cas d'un ciment que té poca calç,
aquesta poca sí protegeix a l'armadura. Per tant, hem de pensar sistemes diferents. Armar-lo amb armadures convencionals de ferro corrugat o llis, fracassarem. Fracassarem perquè tindrem problemes de corrosió molt més aviat del que ens podríem imaginar. Aquí veieu un parell de gràfics, el de l'esquerra. Sí, el de l'esquerra. Atenció, que és un gràfic que podria semblar trampós. Hi ha dues línies, la blava correspon a l'evolució de la resistència d'un formigó convencional de Portland, que per tant a 28 dies, doncs no sé, tindria la resistència que fos. Està posat que el 100% de la resistència l'agafa 90 dies. El que jo mesuro com a 100% són 90 dies. Com veieu, el Portland a 28 dies té el 90% de la que tindrà 90 dies. D'acord? A 7 dies té el 65% de la que tindrà 90 dies. En canvi, la corba grisa és la corba de la calç. Fixeu-vos que a 90 dies tindrà el 100%, però en canvi a 28 dies té el 60% i a 7 dies té el 30% de la resistència final. És a dir, que és una corba de creixement molt més lenta i per tant demana piano anar més a poc. Però no fem trampes. Aquí estem dient que 90 dies dona el mateix. Efectivament, tots dos donen el seu 100%. Una cosa dona 35 i l'altra en dona 15. No ens equivoquem. A mà dreta, en canvi, sí que teniu una cosa més afinadeta, que és l'evolució de la resistència de la hidratació del silicat tricàlcic i del silicat bicàlcic, que és fonamentalment la diferència, ara ja parlo de components del ciment, del silicat tricàlcic, que és el component característic del ciment, mentre que el silicat bicàlcic és el característic de la calç hidràulica i també en part del ciment. Com veieu, les corbes de creixement són diferents, però també la cota a la que s'arriba. Per tant, és normal que en principi una calç hidràulica doni resistències més baixes que un ciment. És normal perquè els seus components són menys resistents. Ara hem de veure com ho podem jugar. L'altre tema és el tema aquest de la passivació, del canvi de pH. Suposo que més o menys això és conegut. Això correspon a un formigó convencional, li fem un tall, li apliquem fenestaleïna i es torna de color rosa tot allò que és prou alcalí, que té un pH per damunt de 9. Tot allò que estigui aquí rosadet vol dir que l'armadura que estigui en contacte amb aquesta zona rosada no tindrà corrosió, no pot tenir corrosió. Per tant, mentre tinguem un pH elevat, no hi ha corrosió. Qui fa canviar el pH? El CO2 amb els anys. En el cas del ciment Portland, com veieu, ja ha anat avançant, des de baix cap dalt en aquest cas, no? Hi ha una zona que té pH per sota de 9 i per tant si hi ha humitat hi haurà corrosió. Això seria un formigó de ciment Portland i aquesta imatge també és d'uns testimonis trets amb un pilar de formigó de ciment Portland d'un edifici dels anys 60, una comissaria de policia, si no recordo malament, que vam treure aquests testimonis. Com veieu, hi ha 6 o 7, jo aquí no tinc desenfocada aquesta imatge del monitor, hi ha 6 o 7 centímetres, hi ha com un centímetre i mig de guix exterior, amb el testimoni, estic ara, després 6 o 7 centímetres de formigó carbonatat, el que està més a la vora de l'exterior, i en canvi, de 6 centímetres cap endins, tot el pilar està amb un pH alcalí. Doncs això ha trigat, si això era dels anys 60, ha trigat 50 anys a avançar aquests 6 centímetres. Després veurem que amb un formigó de calç, doncs aquests 6 centímetres els podem avançar en 6 mesos, no en 50 anys, en 5 mesos, en 4 mesos. Per tant, els problemes que tenim de corrosió amb el Portland 60 anys més tard, amb la calç la tindríem de seguida. No podem jugar a col·locar armadures corroïbles en els formigons de calç, ja ho sabem. Bé, algunes experiències... Has passat abans aquesta? Sí? Com vam començar aquesta pel·lícula de fer formigons de calç? Doncs, per exemple, amb l'Oriol Rosselló, un bon dia vam liar la manta al cap, no? Sobretot ell, i va decidir que volia fer una volta de formigó, diguéssim, romà. Amb bastanta litúrgia romana, fins i tot, no? Connectors de pedra, etc. Bé, en aquella època, no sé quants anys fa d'això, 5 o 6 o 7 o 10 potser, uns quants ja, vàrem decidir que faríem un formigó a partir d'un morter. Agafem un morter de calç que ja existeixi, que estigui en el mercat, que funcioni bé, i afegim àrid gruixut. Això es convertirà en un formigó. I aquest era el colàbile, no sé si... Ai, el colàbile, el de caracol, el... Biocalce? Biocalce es diuen? Biocalce. Els de biocalce. Efectivament, funcionava però molt car, si no recordo malament, no? Per tant, funcionava, però és una manera pija.
per entendre'ns de fer les coses, que és això, agafes un producte molt desenvolupat per fer un revestiment de determinades propietats i l'utilitzes massivament per fer una altra cosa. Això, bueno, està bé com a experiència, però no és el camí que hauríem de seguir. Més endavant, per exemple, vàrem estudiar, això ja s'ha presentat en alguns llocs, teníem més problemes. Un altre problema era aquest problema de l'armadura. Un problema que ens deien els calculistes, ens deien, vale, jo, escolta'm, si tu el vols fer de calç, el formigó, fem-lo de calç, jo no tinc cap problema, però jo agafo el CIPE, o qualsevol programa de càlcul, i em poso a dissenyar i a calcular, i això funciona sol. Ningú li diu quin és el mòdul de deformació del formigó, ni quina és l'adherència entre el formigó i el ferro, ni quin és els temps de desencofrat, ni... tot això ho sap els 3 minuts. Tot això ho sap el software, perquè es pensa que ho està fent amb Siemens Portland. Si ho fem amb calç, algú li ha de dir al programa, per exemple, quina és l'adherència entre el ferro i el formigó. Per tant, el que vàrem fer va ser estudiar-ho amb armadures d'inox i amb armadures, perquè les normals no ens convenen, i amb armadures de fibra de vidre. Accelero. Bé, aquest estudi ens va donar com a conseqüències que les adherències eren similars. No és la fibra de vidre, resina, etc. i superfície rugosa s'adhereix prou bé als formigons de calç, tant com un corrugat. Per tant, no és un problema. El valor que teníem pel Portland ens serveix també per la calç. Vam constatar, òbviament, que les velocitats de carbonatació eren molt superiors. Fixeu-vos que aquí tenim 16 mil·límetres en 200 dies. Hem avançat 1,5 centímetres en menys d'un any. Per tant, no sé, els 6 o 7 centímetres els tindrem en 4 o 5 anys en ambient de laboratori. Aquest estudi el fèiem sobretot pensant en, o paral·lelament, el projecte que s'estava fent, que feia la Mercè Zazur, que també s'ha presentat, per una casa del Puig i Cadafalc a Argentona, que feia aquesta mena de reforços pels merlets de l'edifici, que finalment són molt potents. Molt potents, vull dir, de molta potència, vull dir molt gruixuts. La idea aquí era, anem a fer una L de formigó, ara és igual les condicions que té això, una L de formigó entre el principi de la pendent i el propi merlet, prou rígida perquè aguanti el merlet, i amb un anclatge que el merlet s'aguanti, de tal manera que quan hi ha problemes de vent ja havien caigut aquests merlets, per tant, quedin anclats. Això vol dir que ens obligava a treballar amb connectors de la fàbrica, és que no sé com assenyalar, es veu? Aquí, en aquesta d'aquí a sota, hi ha uns connectors amb L de la fàbrica de Maó respecte al que serà el massissat de formigó i uns armats de fibra de vidre, que és això que és de color blau, aquesta malla de color blau. Com vam fer aquí el formigó? Un altre cop, com vam fer l'altra vegada amb l'Oriol Rosselló, en aquest cas amb la Mercè, ho vam fer amb un formigó de Mapei afegint-hi un àrid. Aquí hi havia més pressupost, vam poder acabar l'obra sense variar, diguéssim, però tornava a ser una solució cara. Aquest ja correspon al baluard de la muralla del Mercat de Sant Antoni, que el projecte del Pere Joan Rebellat, etc. Tots el coneixeu, per tant, tiro endavant. El reblert d'aquest baluard s'ha fet amb un morter, amb un formigó de calç, amb un formigó de bastanta potència. En principi hi ha una part encofrada, que és aquesta que esteu veient aquí, que està encofrada com més a mà dreta, es puja el llençol de pedra que farà, diguéssim, la part vista, i després es torna a formigonar la segona capa. Es formigona en dues etapes verticals. No? I és un formigó ciclopi de calç, on no se li demanen grans prestacions. La veritat és que aquí vam perdre poca estona en dissenyar aquest formigó. Això es va fer amb un calç que es diu el Tigre, que segurament molts ja coneixereu, i amb un formigó ciclopi. Les resistències eren bastant baixes, però és tan màssic i no aguanta res que ja funciona, per entendre. En una altra època també havíem treballat desenvolupant un grout, una pasta per injectar. En aquest cas, una pasta de calç, també amb porcelanes, etc. No entro en els detalls. Només vull ressaltar aquests resultats. 42, 43, 32 i 43 megapascals de resistència a compressió. És a dir, estem dient, pels que tenim una edat, que veig que són molts, 420 quilos, 430 quilos, 320 quilos i 430 quilos centímetre quadrat. Estem dient resistències. Els que parlàvem de formigons H175, que molts ho recordarem encara, doncs això és el triple. I és calç. Per tant, és possible aconseguir elevades resistències.
Tan sols cal afinar una mica amb la dosificació. Bueno, una mica no, en aquest cas bastant, eh? Aquí vam fer un Fórmula 1. La darrera en la que estem, i amb això acabo, Manel, amb la restauració de l'església de Rosselló, que és una obra que està portant el Miquel Àngel Sala. El projecte és el Miquel Àngel Sala, que ens va dir fa molt de temps, escolta, em faria il·lusió fer aquest projecte, fer la reconstrucció de tot el parament que ha caigut i l'arranque del campanar en formigó. O sigui, no vull tornar a fer la pedra que hi havia, vull reconstruir la geometria que teníem, refer, com heu vist, el cor s'ha caigut, la coberta, etc. Vull dir que té feina a fer, però que aquest parament sigui senzillament un formigó, deixant clar la diferència entre una cosa i una altra, etc. És el seu projecte. Però ens ho va dir amb tant de temps que hem pogut estudiar-lo, perquè aquest és l'altre problema. El problema no és quan tens una obra adjudicada i una empresa constructora i dius, anem a fer-lo de formigó. Home, però si ho fem proves, no tenim resistència fins 60 dies. 60 dies ja has formigonat, ja estàs al tercer pis de l'obra, no sé com dir-ho, ja no ens convé. No? Per tant, si tenim temps, podem desenvolupar-ho. Bé, en aquests moments s'està formigonant ja aquesta obra, aquestes fotos me les va enviar ahir o abans d'ahir, per tant, són força recents, apareixen aquestes faixes, no? És una qüestió del seu disseny, i uns junts marcats horitzontals que estan fets amb rajol, unes certes tramades. Per tant, el tema d'anar avançant la resistència no és massa problemàtic, és a dir, no és un mur que vulguis formigonar 4 metres tot d'un cop, sinó que ho vas fent per lleixes, una mica com si fos una tàpia, per entendre's. Per tant, vas adquirint resistència a poc, ja li convé això en el formigó de calç. Amaga algunes coses amb aquest junt, que també li funciona força bé, i el problema pot ser les fissures respecte a les tramades horitzontals, que són molt llargues i potser podem tenir problemes de retracció. Ens va demanar si ens podíem comprometre a tenir 10 megapascals, o sigui, 100 quilos de resistència en aquest formigó. Tampoc és un rècord, però partint de la calç tampoc és fàcil, per entendre'ns. Bé, vam fer diverses dosificacions, ara no us explico què és la U, la A3, la B1 i la B2, però en tot cas aquí teniu alguns resultats i, per exemple, 60 dies, perquè en tenim forces, bueno, com veieu, finalment el que estem fent és la A1 i la A1, els 10 megapascals, els 100 quilos centímetre quadrat, els teníem a 28 dies. Hem fet al laboratori, eh? Fet al laboratori tot és més fàcil que fet a les obres, òbviament. Però fixeu-vos que també n'hem fet una que té 35 megapascals, estic a la B1, 35 megapascals als 60 dies. És a dir, que aconseguir resistències considerables també és possible. Evidentment, aquí hi ha unes edicions més cares. I si no s'ho mereix, si no cal, no cal. No cal tampoc fer aquestes resistències. Bé, és l'última transparència. Vam dir-li la paleta, vam donar-li les instruccions, li vam dir, escolta, fes, Anselmo, fes aquesta dosificació. La va interpretar. A 28 dies 2,3 megapascals, a 60 dies 3,5 megapascals. És aquesta que diem in situ zero. Sí, has posat l'additiu? Bueno, no, perquè estaven de vacances, però he posat el que poso sempre. I no acabava d'anar bé, per tant li vaig afegir més aigua. Vull dir, coses d'aquest estil, no? I has posat la calç? Oh, la calç. He posat 3 galledes per 2 galledes, perquè un capasso són 3 carretilles i et fotia uns números que, hòstia, no sé el que has posat. No? Aquesta és la realitat. Però forma part de la cultura aquesta. Qui està fent això? No està fent això un formigoner. O està fent un paleta que té molt d'ofici, però no en té de calç. I no en té de formigó de calç. L'ha perdut. Sap fer moltes coses. Heu vist l'obra, eh? Les fotos d'abans. Sap fer moltes coses. Però la recepta que li vam donar li va venir gran, està clar. Li vam haver d'explicar ben explicat. L'additiu que havíem utilitzat ens l'havíem portat de França, llavors a Espanya no n'hi havia, vam haver de canviar l'additiu, bueno, una miqueta vam haver de fer alguna finezza. Però a 28 dies, les dos controls que hem fet ja de formigó col·locat a l'obra, 10 megapascals a 28 dies, 9,2 megapascals a 28 dies, que era el compromís que teníem a 60. Per tant, anem la mar de bé. Però ja veieu, o sigui, la conclusió, com acabo això. El formigó de calç avui en dia són materials perfectament compatibles amb intervencions estructurals en obres de restauració i d'altres, evidentment, però s'han de fer bé. No podem treballar directament amb la nostra cultura del formigó, per tant de porra, quan fem formigons de calç. Cal ser especialment curosos en aquests aspectes. Reductors d'aigua, utilitzar poca aigua o reductors d'aigua, armadures no corrosibles, respectar els temps d'enduriment i de resistència, i treballar amb resistències baixes, al tanto baixes. 15 megapascals són bastant respectables i són relativament fàcils de fer. Si en cal fer 30, també ho sabem fer.
però en obres de restauració tenim uns espessors que normalment... Jo afegiria una cinquena, i és aquesta cultura de l'obra. Les coses s'han d'explicar bé perquè es puguin fer. Res més, gràcies. Bé, ara passarem a la quarta ponència d'aquest matí, a càrrec de Josep Bunyesc, que és doctor arquitecte especialitzat en construcció de fusta i eficiència energètica. I el tema és revolució energètica aplicada a la masia. Bon dia a tothom. Jo us explicaré... el títol és la revolució energètica aplicada a la masia. Una mica l'objectiu de la xerrada que us faré jo. Jo soc arquitecte i treballo bàsicament amb temes d'energia, de manera que els edificis consumeixin poca energia. Llavors hi ha l'energia que consumeixen els edificis i l'energia que cal per fabricar els edificis, que d'això se'n parla molt poc. Fins ara es parla d'edificis que consumeixin quasi res. S'entén durant el seu ús, però poca gent parla de l'energia que fa falta per fabricar un edifici, no? Que és el que hi ha lloc que es diu l'energia gris. I això és un tema bastant important i on la rehabilitació és un valor afegit important perquè mantenir un edifici implica no destrossar-lo i fer-ne un altre amb l'energia que tot això pot comportar. No? Llavors, la masia... la masia és un model social i sociocultural dels segles passats, adaptats a una manera de viure dels segles passats que no és l'actual. No? Però aquestes maneres de viure van canviant i els sistemes tecnològics també. Llavors jo us explicaré una mica, el que busquem és que els edificis siguin autosuficients energèticament, cosa que les masies del segle XIX ja ho eren, perquè no tenien cap energia que no fos renovable que arribés a la masia. I tenien el confort que tenien, no? El confort que podien. El que passa és que actualment el que es demana als edificis és un confort superior al que, pel que estaven pensats. No? Llavors aquí us passo tres gràfiques, que és la relació entre la forma urbana, quina és la forma òptima urbana i la capacitat de captació solar. I veurem com amb el sistema constructiu medieval l'òptim era que la gent visquessin amuntegats, no? Els edificis estiguin aglutinats perquè estaven mal aïllats i tenien poca capacitat de captació solar, amb la qual idealment no era la masia sinó que eren els petits nuclis urbans que unes cases estaven enganxades damunt de les altres. Aquesta primera gràfica mostra el grau de compacitat, o sigui, el grau de despejament, o sigui, 0 seria els edificis completament enganxats uns als altres i 100 és la masia aïllada, que té els quatre costats sols. I a mesura que cada vegada té menys edificis a la vora, consumeix més energia perquè està desemparat. Que vindria, seria aquesta fent la més gran, no? Llavors, amb un canvi de la manera de construir o col·locant-hi un aïllament tèrmic, aconseguim que els edificis comencin a perdre menys energia per les seves parets, pel seu envolvent, i a més, amb sistemes de captació solar podem captar més energia. No? Llavors, la curva aquesta blava ja comença a acabar baix, de manera que arribem als edificis que poden ser molt ben aïllats i que a més poden captar molta energia, que aquesta curva del balanç energètic, quan estan enganxats, consumeix energia, però a mesura que es van separant dels seus veïns, comencen a ser més eficients i fins i tot aquí tenim la línia del zero, fins i tot els edificis poden passar per sota la línia del zero i això vol dir que són edificis que no consumeixen energia, sinó que el que fan és generar energia. No? Amb la qual la masia, que jo entenc que no s'ha adaptat massa bé a la manera de viure del segle XX, per dir d'alguna manera, el model socioeconòmic del segle XX, on se tendeix a viure en ciutats o en el món capitalista i consumista, la masia crec que no s'ha adaptat massa bé,
però resulta que ara estem canviant una altra vegada de manera de sistema tecnològic i sobretot de sistema energètic. Estem vivint com una altra revolució energètica, que la primera va ser el carbó, la segona ha estat el petroli i ara la tercera està sent les energies renovables, sobretot al nostre país, el fotovoltaic. No? I pot ser que la masia assalti directament, o sigui, no es va adaptar als models energètics anteriors, però sí que s'està adaptant o s'adaptarà millor als que venen, que és el sistema d'energia renovable, que és com sempre havia sigut. No? I aquest model, aquesta gràfica que veieu, dels edificis aïllats els està donant en valor, llavors la masia com a edifici típic aïllat doncs és capaç de ser autosuficient, cosa que si hi ha molts habitatges junts i amuntegats no, és difícil que siguin autosuficients perquè no tenen prou territori per abastir-se. Això és d'alguna manera una crítica al model urbà actual, que és discutible, evidentment, però bueno, on amb aquesta capacitat de captar l'energia solar i de qui diu energia solar també vol dir els aliments, no? Perquè al final una masia amb els seus terrenys de cultiu al voltant, amb el conreu, el que era com una captació d'energia per tenir l'aliment, per poder menjar, per poder funcionar, no? D'un sistema completament dispers. Llavors, la radiació solar aplicada a l'edifici, doncs el que intentarem és poder aprofitar, perquè d'energia en tenim moltíssima, l'únic que hem de saber és aprofitar-la mínimament. Llavors, amb edificació, el que intentem és valoritzar la façana sud. Aquí hi ha algunes ponències anteriors, ja algú ha passat alguna foto dels solars, els antics solars de les masies, porxats on deixant entrar l'energia del sol cap a dins. O sigui, l'arquitectura tradicional ja tenia sistemes més o menys sofisticats de poder captar aquesta energia i justament la façana sud és una façana com bastant màgica, ja que la façana sud és l'única de totes les façanes, inclús de les cobertes, que rep més energia a l'hivern que a l'estiu. Aquí hi ha la gràfica de l'energia que li arriba a una façana a l'hivern és de 3,7, bueno, més o menys. 3,7 són quilowatts hora per dia, i en canvi a l'estiu són 2,6. A l'estiu, tot i que el dia és menys llarg, tot i que hi ha moltes més hores de sol, la façana sud en rep menys radiació, perquè a l'estiu quasi bé que surt per darrere i es cola per l'altre costat, en canvi a l'hivern la trajectòria solar és molt més baixa i rep molt més energia solar. Això no és res nou i serà així mentre la trajectòria del sol i de la Terra no canvin, que esperem que no ho facin, perquè tindria altres conseqüències. O sigui, això, com que era així des de fa molts anys, ja ho sabien la gent d'abans, segur que no, el 3 i el 2 això els hi dona igual, però els dissenys de les masies, evidentment, ja responen amb aquesta particularitat astronòmica. No? I ara l'únic que fem és potenciar una mica més aquests sistemes de captació solar. Doncs per passar l'hivern, aquí intentaré explicar mínimament la diferència que hi ha entre aïllament i inèrcia tèrmica, que això sobretot en casos de rehabilitació es presta bastanta confusió. Tothom entén que un aïllament és un jersei, no? I que l'aïllament és bo, però sembla que un edifici tradicional que té molta paret o molta inèrcia ja està ben aïllat, no? I això no és ben bé així, sobretot a l'hivern. Llavors, per intentar imaginar una mica aquests conceptes, intentaré imaginar l'edifici com un dipòsit, no? Un dipòsit molt... Un edifici que té molta inèrcia, com podria ser aquest, amb parets molt gruixudes, és com un dipòsit molt gran, i un edifici amb poca inèrcia, que podria ser doncs, una casa amb construcció en fusta o una caravana, no? Per ser molt extrems, no és un dipòsit, sinó que és un vas de tubo, no? Una cosa molt prima i molt alta. Llavors, la inèrcia tèrmica és l'amplada del dipòsit. I l'aïllament tèrmic són els forats que té aquest dipòsit. Llavors, amb un dipòsit molt gran que tingui algunes pèrdues no es nota gaire, en canvi amb un petit que tingui unes pèrdues es nota molt, però amb els guanys igual, no? Llavors, el que intentarem a l'hivern és reduir aquestes pèrdues, reduir els forats del dipòsit, que no tingui pèrdues o les mínimes possibles,
intentarem captar l'energia solar que ens farà pujar el dipòsit sense haver d'utilitzar energia exterior. Amb un edifici amb molta inèrcia això és més, no es nota tant, amb un edifici amb menys inèrcia és més sutil, no? Però està clar, per exemple, que a l'hivern un edifici amb molta inèrcia que va perdent, va perdent, va perdent. I si es vol mantenir una temperatura d'uns 21 graus quan a fora la mitja és de 5 o 6 graus, o s'aplica moltíssima energia o aquell edifici no estarà mai a 22 graus. No? És el problema típic doncs, de les masies. Tenir una masia calenta és un dels problemes més grans que tenim per al sistema de vida actual que vulguem calefactar un espai molt gran. No? I allí és un tema de que falta aïllament tèrmic, no és que no tingui inèrcia tèrmica. En canvi, a l'estiu sí que dona més la confusió, perquè un dipòsit molt gran que durant el dia fa calor, té unes entrades de calor i a la nit refresca i té unes sortides de nivell, un edifici amb molta inèrcia a l'estiu funciona molt bé perquè es regula sol, està més o menys a la temperatura mitja i la sensació és de confort durant tot el dia. Cosa que amb un edifici de poca inèrcia això no passa. Si no té una bona protecció solar, de seguida sobrepassa la temperatura i s'ha de portar, en aquest cas, a refrigeració. O sigui, una estratègia per abordar algú que vol viure confortablement en una masia i consumir poca energia, una estratègia aquesta, no? Fer una capsa dins de la capsa. Normalment les masies són edificis molt grans perquè hi havia molta gent que hi vivia, perquè feien molta activitat. Avui, actualment, normalment es necessita menys espai. Llavors, una de les primeres estratègies és acotar el més petit possible l'espai que es vol utilitzar, calefactar durant l'hivern. No? Aquesta és com la primera estratègia. Bastant lògica, però no evident, perquè la distribució i la tipologia dels edificis no està pensat per subdividir-los massa, no? Però aquest és un projecte, això no és una masia, és una borda, però bueno, que es fa, es converteix en un habitatge, i llavors el que es fa és construir una capsa al seu interior, l'edifici està bé, amb bona qualitat constructiva, però evidentment no està aïllat i no tenia ni entrades del sol, no? Llavors es construeix aquesta capsa de fusta dins de l'edifici existent i aquesta capsa comportarà doncs, tot el que necessites pel segle XXI per estar confortable, calent, amb qualitat i amb llum natural a dins d'aquest espai. No? I aquesta finestra, que és una nova finestra que s'obre, de fet és el captador solar, és com el sistema de captació solar per poder passar l'hivern amb certa temperatura, més senzill que ja és una finestra orientada a sud. No? Doncs això és la façana sud i això és una finestra que s'ha obert. Clar, dius, abans hi havia aquestes espitlleres. Bé, això no era habitatge, però les masies en si tenien finestres petites i una discussió típica que tenim és si el teu padrí hagués pogut tindre un vidre com aquest, amb un coeficient aïllant com aquest i d'unes prestacions com aquest vidre, tu creus que hauria ficat una finestreta de les dimensions que tenia? No? I llavors, aquesta discussió jo crec que és important i per intentar trencar amb segons quins edificis que no tenen un interès massa memorable, no? Com el que veieu a la imatge, deixar-se estar de imatges preconcebudes del passat i si tu realment vols passar l'hivern aquí, i no un hivern, sinó diversos hiverns, bueno, doncs han d'explicar una mica el sentit comú. No? Aquesta és la capsa de fusta que es construeix aquí dins, amb un aïllament de fibra de fusta de 16 centímetres, i en canvi tot l'edifici queda tal com estava. És una intervenció reversible, o sigui, si algun dia diem que ens hem equivocat, a part del forat de la finestra, que es pot tornar a tapiar, la resta és com un moble que es pot desmuntar i no hem destrossat res, o sigui que dins del dubte també és una bona estratègia fer una construcció reversible de manera que es pot desmuntar. No? I en aquest cas, això és la porta d'accés, el que és l'estructura existent queda vista, l'entrada, hi ha un espai que es recula, la capsa és més petita que el volum general i el mur de pedra tradicional i la coberta tradicional queden a la vista, de manera que es pot veure com l'edifici era i es pot entendre perfectament què és el que s'hi ha afegit. No? Bueno, un altre exemple que vam fer anterior a aquest va ser un petit habitatge construït dins d'un paller aprofitant el bon sistema bioclimàtic dels pallers tradicionals. Això és el pati de l'era, aquesta és la façana sud, amb una encavallada completament oberta,
per tenir sol i ventilació per l'herba, perquè es conservi bé. O sigui, és un espai molt saludable, no per la gent, sinó per l'herba, perquè si se'ls podria l'herba, es quedaven sense menjar pels animals, i si quedaven sense menjar pels animals, es quedaven sense menjar per ells, no? Llavors cuidaven millor l'espai d'emmagatzemar el menjar o el gra o l'herba que no el propi habitatge, perquè d'allí depenia la seva subsistència. Ara, com que això no és així, doncs, però les qualitats bioclimàtiques allà estan, intentem detectar-les i aprofitar-les, no? Això és la construcció d'aquesta capsa de fusta amb aïllament de llana d'ovella dins d'aquest paller. I torna a ser una intervenció reversible, que això es pot desmuntar i tornar a guardar herba si és que fos el cas, no? El qui ha tirat això i ha fet apartaments, doncs difícilment hi pot posar vaques i herba, no? Dins dels apartaments, una tipologia que no és poc flexible, que diguem. Aquí un altre exemple de una reconstrucció, torna a ser un paller i un corral, convertir-lo en habitatge, doncs es manté la tipologia constructiva, tot i que es canvia una mica, es reconstrueix aquesta part superior de forjat i sota coberta i coberta amb fusta, com havia sigut abans, l'estructura de fusta lleugera, muntada in situ, amb uns finestrals considerablement grans per captar el sol, això és sud-est i l'altre costat i al sud-oest, de manera que puguin aprofitar aquesta energia solar que ja intentaven aprofitar a l'època però que no sabien ben bé com fer-ho. No? Pues ara tenim uns vidres bastant grans que permet disfrutar d'aquesta energia solar i del disseny bioclimàtic que ja estava ben encarat al principi. No? I això és l'espai interior d'aquesta reconstrucció on es manté una mica l'esperit del que havia sigut però convertint-lo en un espai confortable, agradable, sense trencar amb l'entorn. I aquí un altre exemple. Això havia sigut una escola rural. Bueno, això és a Salamanca, però és igual. Els sistemes i les estratègies són les mateixes, que estava en desús des de fa molts anys. Es refà la coberta amb estructura de fusta. Més o menys aquí hi havia unes encavallades a la castellana, però això és més o menys semblant, no és ben bé igual. Però es fa una coberta de fusta aïllada amb llana d'ovella. I l'interior era això, no? Aquesta paret de pedra, terra, tot barrejat, d'uns 40 centímetres de gruix, amb moltes panxes. Llavors aquí s'utilitza revestiment d'argila com a material d'acabat interior. Llavors aquí el que es fa és col·loca un aïllament de 12 centímetres per l'exterior, amb una persiana graduable i una finestra amb un bon vidre per l'exterior, de manera que aquí sí que combinem el que us explicava al principi, inèrcia i aïllament. Això és com l'ideal. L'ideal és això, tenir la inèrcia dins i posar l'aïllament a fora. De manera que llavors aquí tenim 50 centímetres de mur que ens regulen la temperatura i a fora un aïllament que no deixa entrar ni fred ni la calor. I això és a Salamanca. Aquí sí, això va estar en funcionament ja ara aquesta primavera. Van anar a principi d'estiu i no s'ho creien de la fresca que feia dins al principi de l'estiu. No? Algú de la família fins i tot es deia que on tenien amagat l'aire condicionat, no? Que no podia ser que fos estacionat a 35 i a dins a 19. No? Doncs aquí el tema de combinar tecnologies noves amb sistemes tradicionals. Això és una altra rehabilitació a Calonge, que alguns de vosaltres que esteu aquí amb l'Associació Greta ho han visitat. Aquí també els revestiments amb argila, amb un trasdossat interior, amb parts amb aïllament per exterior, la coberta nova de fusta, també amb uns 20 centímetres d'aïllament i un lluernari a la coberta que permet entrar el sol cap a dins. No? Llavors, bueno, maneres de posar l'abric bastant senzilles, això és com una catifa d'aïllament al sota cobertes, això és super recomanable i segurament que molts dels que esteu aquí teniu una coberta, una golfa sense utilitzar, o plena de trastes, que és el normal, doncs us aconsello moltíssim que tregueu els trastes, fiqueu una alfombra d'aïllament ben gruixuda i si voleu tornar a ficar els trastes, això és un dels punts on el rendiment econòmic de fer aquesta millora és de... amb 2 o 3 anys ho tens retornar a la inversió, que això equival a un dipòsit que et torni el 50 o 60% d'interès que no existeix enlloc. No? Això és super recomanable. I bueno, aquí hi ha altres maneres d'aïllar. I exemples de com captar el sol, el que, bueno, ja no tinc temps, però aquí el que vam fer és, amb aquest edifici que vam renovar, en lloc de fer finestres grans, que és el que havíem fet fins ara, el
El que vam fer va ser col·locar un policarbonat a la façana sud, que era una façana que tenia cap interès, i convertim aquesta façana en un supercaptador solar que el que fa és tenir la paret es va escalfant durant el dia. Aquesta és la paret tradicional i quan ho mirem amb una càmera termogràfica està calenta com un mur radiant, no? Un mur radiant que no té cap tecnologia perquè és el sol qui ho acalenta i a l'estiu, com que va alt, ja no ho acalenta, no? I aquí tenim el més important i el més sorprenent és aquesta gràfica que, bueno, em quedo amb la línia vermella, que és la temperatura de radiació del mur a la cara d'interior, que està al voltant de 30 graus, quan a fora la temperatura aquests dies és amb una mitja de 5 o 6 graus. No? Això és el Pallars, i això, bueno, això és un mur que s'aprofita el mur existent amb la inèrcia que té, se li posa un vidre, no? Que és un policarbonat, a davant, i es converteix tota la façana en un captador solar, i les masies són edificis que ja estan molt ben orientats de per si, o sigui, segurament el 99% de les masies que hi ha al territori de Catalunya tenen una bona façana sud i sense cap obstrucció solar, no? O sigui, això és una manera de que a l'interior puguin estar calents sense més. I com deia abans de la trajectòria solar, que la façana sud a l'estiu li toca menys la radiació, aquesta és la gràfica a l'estiu i aquella paret que estava a 30 graus a l'hivern ara està a 25, no? Bueno, i d'altres sistemes d'intentar fer murs captadors solars, doncs és el mateix, l'únic amb el mur d'inèrcia amb aigua, que té 5 vegades més el calor específic, 5 vegades més alt que la terra, o amb la mateixa terra, amb el mateix tapial, i doncs amb una càmera termogràfica durant la nit el tapial està calent i quan passa la nit, al matí i comença a fer calor, el tapial està més fresc. No? Bueno, és una barreja entre les tècniques tradicionals aplicades amb obra nova i donant-los-hi la volta energèticament perquè siguin un potencial. I aquesta és una altra manera, la manera de construcció nova, però aquí també volien una masia, que també és com inconcloent, no? Demanar una masia d'obra nova és com una cosa bastant incoherent, i volien la pedra vista, doncs aquí han posat la pedra vista dins, i així tenen la pedra vista, amb morter de calç, i tenen el policarbonat per fora, i això és un acumulador, és una bateria d'energia solar durant l'hivern, i a l'estiu, o amb el voladís, o amb una protecció solar, està aquí com a inèrcia tèrmica. No? I de fet, aquest edifici, han fet els càlculs, i a l'hivern, amb només 2 hores de sol, ja té tota la potència per passar tot el dia d'hivern. O sigui, que això és a prop és al Pla de Lleida, no? Ni que tinguin mig boira durant migdia, amb el migdia sense boira ja en tenen prou, no? I els dies que faci sol tot el dia d'hivern ja hi ha unes proteccions que es col·locaran i les han de fer funcionar fins i tot a l'hivern. Aquí potser ens hem passat de llarg, no? Potser ens hem passat de frenada, però bueno, entre això i passar fred a la masia, que és lo típic, doncs, bueno, és trobar un terme mig, però el fet de passar-se de llarg vol dir que és sobradament possible. I llavors el fotovoltaic que té aquesta casa a la coberta, que el pot tenir qualsevol masia, li dona de sobres l'energia per funcionar l'edifici i, com que li en sobre, li dona energia per carregar, per exemple, un vehicle elèctric, que segurament aviat tindran perquè els sobra energia, i la crítica de la masia de que sempre has d'agafar el cotxe per anar a fer no sé què, doncs energèticament ho pots compensar perfectament amb que la teva masia, com que està allà sola i té molt sol, aquell sol pot donar de sobres l'energia al teu vehicle per haver-te de desplaçar perquè no estàs al mig del rovell de l'ou. No? I això és el que us deia, que és estar obrint la porta a un nou model urbà, bueno, sí que se'n pot dir urbà, un nou model urbanístic que pot ser discutible però que té la seva solució. No? Bueno, tenia 2 o 3 exemples més, però ja s'ha acabat el temps. Bé, ara passem ja a la darrera ponència d'aquest matí, que es farà la Cristina Tió, que és restauradora i conservadora, sobre restauració de materials. Hola, bon dia. Bueno, penso que anem molt passats de temps. Intentaré fer-ho avançar una mica més ràpid.
A veure, a mi m'han demanat, bueno, a mi em va dir de fer aquesta xerrada l'Oriol Rosselló, però no em va donar cas de quin tema havia de parlar. I bueno, al final ho he enfocat d'una manera de què som els restauradors a obra i a obra rural, i que avui m'ha dit que parlés estrictament del que ens demanen nosaltres com a restauradors, i em penso que amb una mica telepàticament he fet això, però he entrat en uns temes anteriors que els passaré més ràpid per així centrar-me en l'última part. Bueno, primer us volia presentar de qui érem, que som Croma, jo sóc llicenciada en Belles Arts i he fet molta cosa de molt tema de tècniques pictòriques, tècniques artístiques, i amb aquest meu coneixement vaig muntar una empresa multidisciplinar on ara ja tinc una mica de tot, ara som uns 30, i dintre de l'obra ens reclamen estudis històrics, quan ens els reclamen, que són poques vegades, moltes vegades hem d'insistir, estudis analítiques, que a vegades ens ajuden les universitats, fem diagnosi in situ i fem els projectes i fem l'obra. A què ens trobem? Amb tot això que hem estat parlant, que heu estat parlant tots, ens trobem amb pedra, pedra artificial, ceràmica, fusta, de tots els materials. Moltes vegades, què ens passa? Que la gent ens demana... ens avisen com a restauradors quan ja tenen un problema, no abans de l'obra, sinó quan, per exemple, aquí és a Deià, a Mallorca, i ens van demanar que se'ls estava obrint la casa i no sabien el per què, i està sobre roques argiloses, i quan plovia s'expandia i quan s'asseca es contrau, i aquestes esquerdes bellugaven tota la casa. Després, per això havien passat enginyers, havien passat arquitectes, havien passat cases de materials i hi havia un rebler de molts materials i vam haver de buidar. Aquesta és una casa de barroca, que quan ens la trobem aquí ens van demanar la diagnosi i llavors vam veure que volíem fer alguna cosa més simple i no van acabar fent res. Aquesta és una que ens trobem ara, que és del Jujol, és una casa associada a una església del Jujol, que ens van dir que no hi havia res, però que ens trobem que hi ha pintures, que hi ha un morter barroc, que després ja veurem de més a prop què li passa, però per exemple també em van demanar de venir aquí perquè hi havia un rellotge de sol. Aquí el que era important era, a part del rellotge de sol, era que l'estuc no era original, era una segona capa associada a la capa del rellotge de sol, però el fumut és que hi havien vingut i totes les intervencions havien sigut fetes amb ciment Portland i nosaltres no podíem fer amb morter de calç la intervenció, perquè el ciment Portland no ens deixava per la seva poca porositat per poder-nos-hi adaptar. Llavors ens han fet analitzar moltes masies, tant modernistes, que s'han fet elements modernistes al final, revestits, però sobretot aquesta, per exemple, és una casa, una llar de gent gran. Aquesta és molt curiosa, és una llar de gent gran que hi ha, que és la casa vella, i al costat han fet una casa nova. I llavors, en aquesta casa vella, quan hi ha una rajola que està malament, li posen una rajola vidriada. Quan hi ha una cosa que s'enganxa, li posen Portland. Tots els serveis els posen a darrere. I tots els llars gent gran vol anar a la casa nova, que és horrorosa, perquè la casa vella està plena de pedaços. Però és una mala intervenció des d'origen. Després, aquesta casa, que és una masia que va té un revestiment dels anys 60, què passava? Que hi havia esquerdes perquè el revestiment que havien posat era massa rígid. Llavors, de vegades ens trobem, i això va ser aquí a les Gavarres, com vam anar amb Greta, amb l'Olga, que ens trobem que hi ha llocs que hi ha sostres antics, policromats, amb canyís, que és el que de vegades ens avisen per dir què poden fer amb aquests materials. Trobem fusta, trobem moltes vegades els tancaments de fusta amb les seves policromies originals, tapial combinat amb esgrafiats. Aquesta és la casa que hem vist abans, esgrafiada, i la pedra aquí s'ha anat exfoliant per l'aigua de la pluja i l'acidesa de diferents examents. Sobretot la falta de junts al pas del temps, que es van, i a vegades es rejunten pedres, però no es fa el morter tradicional. Aquí es torna a ser d'allà que ens vam trobar en aquesta casa que passava l'aire, o sigui, tu passaves aire i passava per fora. Moltes vegades ens trobem amb revestiments que hi ha argila, estuc, de tot, i la gent no sap on quedar-se. Aquest és segle XI, els morters, l'importància dels morters fets de màrits de l'entorn. Aquesta torna a ser d'allà, amb la patologia, que ja mirem l'estat de conservació. Aquí vam injectar, en aquesta casa, més de 400 litres de calç hidràulica perquè
perquè es compactés. Aquests esplacats es poden restaurar, no cal arrencar el parament. El salitre, que es pot treure amb apòsits, no cal repicar, o no cal, o sigui, s'ha de fer tractaments. El salitre arriba a fer sorrenc la ceràmica, l'arriba a fer pulverulenta i l'hem de tractar. I aquí ens trobem ceràmica descohesionada, ceràmica posada sobre d'una altra ceràmica, i quan s'esquerden les parets també s'esquerden les ceràmiques. Aquí es veu aquí un esgrafiat, això és Monells, que hi ha un rellotge de sol, que aquest, si no es fa aviat, no es podrà salvar. I aquesta és la policromia que us deia, que és aquesta masia, que tot aquest mur hi ha aquesta policromia i només van fer el mur a la part de davant. Policromies, però que han posat morters de ciment i fan malmetre, o sigui, aporten salts en el morter. Quan ens trobem pintures i escarbem una mica, sota veiem la pintura original barroca. Aquí és un ràfec que veiem la policromia de la ceràmica fent triangles. Això és a Tarragona. Això torna a ser d'allà, que trobem les esquerdes de tota la casa, que fa 2 anys que està fet i el client encara està content, ha passat 2 temporades i no ha passat res. I aquest és el que ens passa, que les branes dels balcons, com que toc, les posen en contacte amb la ceràmica i no fa que hi passin, es succida. Com aquests 2 ferros, que a dalt hi plou, no s'ha fet bé la coprotecció i per aquí passa l'aigua i succiden les biguetes metàl·liques. Aquí tenien un pressupost altíssim, al final no hi hem fet res, ni el nostre ni l'altre, o sigui, no sé com acabarà. Això són les gavarres, que vam anar a fer fotos amb les policromies sobre els diferents materials, un sostre policromat, que apareixen a moltes masies amb una mica de solera, el color associat a l'arquitectura, que això ara Greta està fent, per les gavarres em penso, i no sé si més està fent un estudi, i això és a cases que ens trobem que hi ha vestigis de policromia, però que amb la sal, amb els dobles sostres que fan així, es van perdent. Aquest igual. El que podem fer nosaltres com a restauradors és documentar-ho, i si algú ho vol refer, doncs poder-ho refer, però normalment ens quedem amb la documentació. I abans s'ha parlat també dels materials a l'interior de les masies, que això és fusta, doncs, saber com preparar la patologia o com treure els fums. A vegades, això va ser una visita que vam fer amb els de les Gavarres, i a vegades ens hem trobat amb masies que estan en perfecte estat, o sigui que quan no es toquen, a vegades és millor que no pas esperar que caiguin els sostres o que caiguin. Això torna a ser d'allà, que van avisar el paleta del poble i va dir que farien estuc de calç, i va fer això. Llavors, aquí, en lloc de fer-li una prova, això va ser una d'altres façanes, que ho va fer un altre material, un ciment, i aquí no vam poder fer res perquè és que valíem més diners, li vaig dir que la propera no vingués al paleta de torn i que fessin proves. Aquí què ens trobem? Que moltes vegades han posat ciment i volen que nosaltres posem el morter a sobre i no hi arribem a temps, no ens han avisat en prou temps. Llavors, quins elements tenim per identificar si ens avisen abans de fer l'obra o fer el projecte i estar a mitges? És que ens basem sobretot en buscar documentació històrica, això és que en català amb el seu rellotge de sol, que vam poder-lo trobar la fotografia, i això és una vegada restaurada, ens van donar les fotografies dels anys 80, que s'entreveu aquí el rellotge de sol, però hi ha molt poc, i quan una altra documentació històrica és que gràcies a aquesta fotografia, jugant amb els contrastos, vam poder saber que el Neptú aquest que sortia encara hi és el carrer Botella aquí a Barcelona. Això és una policromia que hem trobat després de bastantes policromies a sobre, i quan trobem policromia de 19 en un edifici barroc, almenys documentar-lo. Llavors és a veure què salves, què val més la pena salvar. Això és medieval, és del segle del 1600 i pico. Hi havia aquestes policromies negres que el que fem és documentar. Agafem cartes de colors per poder documentar una vegada netegem, sobretot els respiradors que són de pedra artificial i volen ser de ceràmica o els imiten, o de ceràmica que volen ser una altra cosa o volen ser policromades. I aquí és que amb llums rasants podem treure molta més documentació de la foto que em van donar. Aquesta és la foto que em van enviar i aquesta és la fotografia que vaig fer allà. A vegades la gent et fa la foto el moment que pot i és bo fer... Llavors, quan no tenim el sol el moment que volem, ens ajudem de les imatges i sobretot repassem el que veiem perquè l'ull, amb una visió, a la gran part del dia, no veus l'edifici tal com és.
fem proves, tenim un material que ens va molt bé ara per netejar, depèn quins materials, que no portes humitat a la peça i que pot fer neteges i treure la policromia de sota, o sigui, pots treure la policromia de sobre. I això és una mica la metodologia que s'ha anat parlant, de per fer un estudi primer has de fer molta documentació, anàlisi històrica, que no ens avisin en els restauradors, en els geòlegs, en els químics, un cop fet el projecte, sinó que hauríem d'anar conjuntament de la mà del projecte. I després els criteris de restauració que nosaltres tenim, que ja els heu vist, que és fer el mínim, i que el fer el mínim vol dir principalment, per exemple, una neteja. Millor netejar en sec que netejar en productes químics. Comencem amb una neteja en sec, si no n'hi ha prou, fem una neteja humida, i si no n'hi ha prou, apòsits, i si no n'hi ha prou, aquests apòsits hi podem productes químics, però la neteja ha de ser, i tots els tractaments han de ser de mínims a màxims. Això són apòsits per poder treure com una esponja la brutícia de les lloses de pedra. Aquí si li posen carbonats, se li posen citrats per poder netejar. Sobretot els gicits o productes per retirar els fongs i les molses. Quan trobem vestigis a l'obra, el que fem sobretot sempre calcar el que trobem, per després mirar-ho d'interpretar in situ. Fem les nostres barreges en productes per veure quin és el producte que va millor, per poder-ho aplicar amb les neteges i d'aquí discernir si val la pena salvar o no salvar. Això, per exemple, és un producte que vam provar, això és la pedra amb carbonatació i al cap de 24 hores, aplicant aquest gel amb carbonat, el que arribes a netejar. I només és en 24 hores, poses i ho retires. A vegades va molt bé i a vegades no tant, però quan va bé, va molt bé. Són diferents proves. Aquestes amb onells, que un cop vam fer aquesta prova vam netejar totes les pedres de les portes interiors. Quan fas l'obra també a vegades val la pena preservar el material abans de fer obra perquè si no se t'embruta tot. Aquest és el plàstic que... què ha passat? Aquest és el plàstic aquest que surt un cop has netejat. Aquí es queda la brutícia i la pedra queda neta. Ho fem també amb estucs, però amb estucs, si és una mica porós, no va prou bé, però almenys ens veus l'estratigrafia de capes que hi ha. Aquí és el sanejament, que primer sanegem a tots els morters no originals i per entreveure què hi ha després. Traiem tot això estava amagat en els morters, després fem el morter de calç. Aquí és injecció d'aquesta paret que teníem plena d'esquerdes per tot arreu. Primer injectàvem. Vam injectar molt més del que ens havíem arribat a pensar, perquè vam haver d'injectar parets de metro i mig, que estaven totalment obertes. Després fem la capa final amb un morter de calç aèria amb l'àrid que li dona el to. Li dona un to, com podem veure aquí, una mica més gris, però llavors aquí ja el vam retocar. Aquest és el que el paret del costat és de ciment, o sigui que no. I aquesta és una paret que vam haver de rejuntar, que tenia juntes. Són dos parets diferents, de la casa. Hi havia 8 o 9 façanes i cada una tractada de manera diferent. Això és a Tarragona, que ens trobàvem que tot aquest morter estava totalment aixecat i vam haver-lo d'injectar tot. Aquests pals ens entraven 7 o 8 centímetres de separació. L'injectàvem tot, un cop el tenim injectat, els llocs on no hi havia dibuix desplacàvem directament i posàvem morter perquè no... Aquest morter no era de calça aèria, era un morter fet modern. Llavors per fer peces, o sigui, cornises, ens fem les nostres plantilles i aquí això, que hi havia unes esquerdes molt grans, vam repicar només la part on estàvem malmesa i després la vam policromar. I aquesta és aquesta masia de Can Català que ens van dir de restaurar-la, només la façana davant, i un cop neta vam trobar que hi havia moltes policromies i vam poder salvar. Aquí és la part del ràfec, que aquí hi ha un esgrafiat que es veu molt poc però que s'intuïa, que és aquest esgrafiat d'aquí. I aquí teníem el rellotge que el vam poder calcar, el vam refer amb el seu simètric i quan el vam tenir ben fet el vam passar a U en la paret. El calcàvem, el traspassàvem amb una plantilla i com el vam poder deixar. I aquí almenys vèiem que aquest rellotge és aquest d'aquí, és el que es veu. És bonica aquesta perquè és de les poques que quan passes per la carretera es veu.
En un moment fas una cosa i només es veu des de davant de tot. I aquí ja no van tenir diners, aquí ja ho van fer amb morter de calç, però la van deixar blanca. Aquest és, fem servir molt la tècnica de l'esquitx, perquè quan hi ha diferents textures, amb l'esquitx queda tot igualat, esquitxos de silicat potassi. I aquí és quan a vegades ens demanen més aviat com a decoradors, perquè aquí havíem posat pedres de diferents colors i amb el silicat la vam homogeneitzar. Estàvem homogeneitzant amb pintures minerals, que el que fa és que els grisos agafin ocres, que els ocres agafin un color més claret. Val. Sí, ja estic. Aquí ja també fem esgrafiats quan fa falta, que posen una finestra, textures, vàries, quan fem molta, treballem sempre amb calç i depèn en què ens trobem. Aquí també les pedres, mira, aquesta era la casa que estava plena, una casa molt bonica però plena de... Llavors, sobretot injectem molt amb la calç perquè sempre havíem posat resines i la resina s'havia enganxat d'un lloc a l'altre. Això és un cop netegem el ferro, l'alliberem del que tenia, productes per netejar ferro, que trobem els ferros molt oxidats, això és ferro forjat, és que no em passa, aquest. El que el netegem, el posem, els tractem amb olis, olis tenyits amb pigment o sense tenyir. Quan trobem peces que li falten, fem la peça a la cera perduda i fem els motlles per poder reproduir peces, aquest cop les fem amb resines perquè torni les reixes tornin a tenir tots els elements. Tot això s'ha fet amb les mateixes tècniques. Aquesta masia, que és aquest paller d'aquí, el vam voler fer servir de sala de ioga i el estava molt malmès i el vam posar tot amb morter de calç. Vam fer un esgrafiat, que després aquest esgrafiat això ho vam tenir de color fusta més fosca i aquí el dibuix com si fos un reflex de la rosassa. La ceràmica, que ens la trobem molt bruta, ens fem fer les peces i les posem, les que falten. Quan tenim lloses de balcons, estudiem les ceràmiques que falten i les fem fer. Fem motlles de tot el que podem per poder refer les peces de ceràmica, com aquesta ceràmica d'aquí, que és una peça monstruosament gran. I aquí estem pintant el ràfec aquest, que un cop estàs al carrer es veu, realment es veu. Ens van dir que no valia la pena, que no es veuria, i realment des de baix es veu. Després a vegades ens hem trobat que hem arribat a un lloc i ens han posat peces d'aquestes, hem dit de dissimular-les, les dissimulem amb silicats. I podem fer refer peça de ceràmica. La fusta aquesta és burés, que abans parlàvem amb el Max que estava fora. Hem de fer arrencaments i tot perquè refacin les vigues fletxades i després les tornem a fer. Es decapen les fustes, però s'han de mirar si els vernissos són antics o són vernissos sobreposats. Aquests són guixos que moltes vegades tenen policromia a sota i no se sap. Ens demanen per fer a vegades reproduccions o sobretot documentem molt les peces perquè després ens trobem que cada vegada trobem menys coses perquè la gent ha anat arrencant. I a vegades ens avisen que hi ha una peça de pintura en un racó quan ja han fet la intervenció el 90% de l'obra, o sigui que segurament hi havia més pintures a dintre. Això és un arrencament per tornar-ho a posar en un quadre. I quan ens trobem sostres que quasi no hi ha vist vestigis, fem plantilles i a vegades ens les fan fer de nou, a vegades ens les fan... Anem una mica amenats, depèn del que vol el que paga, no? El promotor. Això són estats de conservació. Aquest és el sostre aquest de formigó, que un cop el van tenir a formigó no sabien què fer-ne. Llavors, amb silicats es poden fer bastantes virgueries, com aquesta escala que era de formigó i la volien de ferro, el vam pintar color ferro d'aquest oxidat, però amb silicats. I llavors, a vegades ens demanen, amb silicats, amb morters, amb calç, el que sigui, es pot fer qualsevol policromia. I fem servir això, materials naturals, silicats, calç i pigments, i sobretot que siguin transpirables, i no soc bastant anticiment. I ja està, en principi, fins a mi no queda res més. Jo t'he fet un rap. Bé, volíem mirar d'anar ràpids per poder plegar a les dues, per tenir més temps per dinar, però no pot ser. Bé, si no sembla, necessitem una mica de debat, si algú vol fer alguna pregunta, si hi ha algun dels conferenciants que vulgui pujar, no sé, com vulgueu. Aquí hi ha un senyor que demana la paraula. Si podeu pujar millor, sí.
bon dia, gràcies. Bon dia. Gràcies per tota aquesta informació. I jo dic el que veig. I dic, benvinguda tanta informació, perquè això teòricament pot salvar el patrimoni. El que passa és que jo vinc del món del pagès i en el món del pagès totes aquestes intervencions difícilment poden ser assumibles si no és en tot cas de gent que tingui un patrimoni extern o que vulgui utilitzar els restes del que queden de les cases de pagès o dels edificis per invertir-hi. En principi hi ha una cosa, sabem que hi ha solucions, molts pagesos segurament que no les podran pagar per arreglar les seves cases, però almenys el patrimoni, si algú vol invertir-hi, gràcies a tots vostès, estic segur que realment es podrà fer. El que entenc és que això pràcticament és una xerrada més adreçada, més que al món rural, als arquitectes, que són, suposo, els que avui manen en aquesta taula. Moltes gràcies a tots plegats. Una cosa, jo crec que sí que va adreçada a vosaltres, perquè nosaltres moltes vegades ens trobem amb masoveries que estan en funcionament i que tenen patrimoni anònim, patrimoni que no se sap què és patrimoni, però que si tenen una volta catalana, si tenen un estuc que amb un punxó hi ha un dibuix o el que sigui, això és relativament força econòmic de conservar en lloc de repicar-ho perquè està malmès. Llavors, jo sóc més partidària de tot el que tingui una pagesia que estigui activa però que tingui la casa. Jo vinc de pagès i a casa meva s'han fet molts disbarats. Jo crec que és més per desconeixement de que hi ha un revestiment a punt de caure, però quan aquell revestiment té potser algun dibuix que no té cap altra casa de l'entorn. I penso que consolidar aquests paraments és una cosa molt senzilla i molt econòmica i afavoreix el coneixement. Jo el que celebro és que hi hagi tantes solucions per tantes coses que són interessantíssimes i són valuosíssimes del nostre patrimoni. I penso que una de les coses importants d'aquest país és estructurat al voltant de moltes coses, de les esglésies en l'època passada, etc. Però de les cases de pagès ha sigut un dels elements que ha configurat aquest territori al llarg de molts segles i que més o menys ha permès una estructura que és territorialment molt peculiar. I entenc que tota la gent que estigui treballant com fan vostès, o tots els que han presentat avui temàtiques, per poder resoldre temes que es plantegin, jo crec que és una cosa de molt, molt benvinguda i que jo estic al·lucinat avui de les coses que penso que es poden fer si hi ha diners i llavors cal buscar els capitalistes. Bé, ja contestaria que el títol de les jornades, intervencions i nous usos, és quan una masia que estava doncs, utilitzada d'alguna manera i se la va convertir, per exemple, en turisme rural, en un hotel, que és el que es veurà a la tarda. En el moment que es fa aquest canvi, s'hi han de fer obres. S'han de fer obres en aquesta masia per adaptar-la. Llavors, el que aquí s'ha fet és dir, quan es fan obres, es pot fer utilitzant aquests materials, si la vols que sigui ben aïllada, doncs ho pots fer-ho amb la... És a dir, això el que t'han fet és explicar-te els tipus de materials i com fer-ho. No és, està pensada justament amb les persones. Està pensada amb les persones perquè puguin fer aquests canvis. Tots sabem que potser sí, s'hauran de fer unes inversions, això segur. Això segur. Bé, hi ha una intervenció aquí. És una pregunta als senyors de Batia, que sortia l'efecte Alhambra, si ens pots explicar una mica en què consisteix. O... Què dic? En el projecte de Menorca el tema està en que els edificis estan pensats per poder crear unes corrents d'aire, val que puguem tenir una ventilació natural aprofitant un mescle entre la corrent d'aire que hi hagi i l'aigua que circula per dintre l'edifici. Per tant, es vol fer una mica de refrigeració tenint en compte els moviments d'aigua que passin per algunes de les parts de l'edifici i la barreja amb l'aigua. Llavors, amb això es vol, se li ha donat aquest nom d'efecte Alhambra, que és el que practicarem allà, barrejar moviments d'aire amb aigua que circula per dintre algunes parts de l'edifici. Sí, jo era dos, una pregunta i una absència que he trobat que potser seria interessant també recalcar. La pregunta és amb quan s'ha parlat del sistema energètic de les cases de pagès, vostè, sí.
Bé, les cases de pagès abans tenien una altra font de calor que no se n'ha parlat mai, que no s'ha parlat cap dia, que és el bestiar. I el bestiar era el que feia el sol radiant, perquè estava ficat en voltes i aquestes voltes després passaven. Esclar, després, quan hi ha faltat el bestiar, llavors potser es queda fred, però vull dir, en principi, això no era així. I almenys a casa, que és l'Empordà, doncs això està claríssim que funcionava d'aquesta manera. L'altra cosa que he trobat a faltar és que tenim un aïllant, que és el millor del món, i que en aquí no se n'ha parlat ningú, que és el suro. Això jo crec que en aquest món d'arquitectes crec que hauríem de tenir en compte aquest aïllant perquè segons el tipus de suro, si és aglomerat negre, doncs ni les rates ni les formigues hi tenen res a fer i a més és retardant del foc, etc. una sèrie de coses i a més, s'utilitzava. O sigui, després, quan parli jo a la tarda sobre la meva masia, veureu que estava el 1801 aïllada en suro. Si ho puc dir? Sí, sí, tant. Com a experiència lligat amb el que diu vostè, li puc dir que l'edifici on treballem, Espai Zero, nosaltres sabem que el gradient de la calor de les 20 persones és 1,5 graus al final del dia. Per tant, si és un dia de treball laboral, el sistema de control sap que hi haurà càrrega i aquests 1,5 graus de les 20 persones més alguna dels ordinadors els tenim en compte. Per tant, no són vaques, però són persones. Llavors, tot això es té en compte i quan arribes a un tema d'arribar a un zero, que no és el que volem practicar tot arreu perquè és costós, és més un tema de laboratori i a més de poder experimentar. Es té en compte aquestes coses. I a l'igual que la radiació, que com molt bé ha parlat el company, nosaltres, si sabem que l'endemà fa sol, perquè ho podem saber amb certesa, el sistema de control que fa és no excitar el terra radiant. Per tant, el que fa és esperar que vingui el sol, els vidres amb el gradient que té no tenen cap tipus de replenir el sol, el que fem és pujar la temperatura a 5 graus i l'efecte del sol ens retarda unes 6 hores la baixada de temperatura. Per tant, vas encavallant gairebé un dia amb l'altre pel sol fet de saber que fa sol. Val? Doncs, si us sembla, ho deixem aquí i sí. Ens tornem a retrobar a les 4 de la tarda aquí mateix.